Van reflexionar junts sobre el canvi cultural que comportarà la contemplació del paisatge a la nova era solar. La transició energètica fa visible el que l'economia del carboni ens ha ocultat, l'origen de l'energia que consumim. Per primera vegada a la societat postindustrial, l'energia es materialitza en el paisatge. Durant la societat industrial s'ha amagat l'impacte sobre l'entorn de les mines d'urani i del carbó, de les explotacions i prospeccions de gas i petroli, dels gasoductes, de les pol·lucions que en el paisatge tenen també i també marí, tenen els nitrats, els metalls pesants o els hidrocarburs aromàtics. La plataforma contra el Parc Tramuntana ha tingut també el suport d'un grup de científics que va signar un manifest on s'apunta la seva preocupació per la fragilitat ecològica de la zona on s'implantarien els aerogeneradors. Dos dels seus signataris, Josep Maria Gili, professor d'investigació de l'Institut de Ciències del Mar, i Rafael Cerdà, del Centre d'Estudis Avançats de Blanes, els tenim avui aquí. Benvingut, professor Gili. I us el presentaré més tard, el professor Cerdà. Volem esmentar finalment la posició del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible sobre el projecte de Tramuntana. En el seu informe, Un litoral al límit, considera les estructures flotants d'un impacte menor a les eòliques marines fixades a terra, com es volia fer en el fallit projecte Safir al Golf de Sant Jordi davant de Vandellós. Ara bé, reclama l'aplicació del principi de precaució i que es compleixin totes les normatives vigents d'impacte ambiental. Per tot això, hem considerat el projecte Tramuntana, emmarcat en aquest context i aquesta problemàtica de transició energètica, que agrairé moltíssim als ponents que també, a part de parlar del parc, s'hi refereixin, mereix el debat a l'Ateneu. Presento ràpidament els convidats. El primer a la meva dreta, Sergi Ametller, enginyer, membre de l'equip directiu del Parc Tramuntana. Tenim també, i agraïm molt la seva presència, Marta Morera, director, és ambientòloga i directora de l'Institut Català de l'Energia, que substitueix a l'Assumpta Ferran, directora general d'Energia, que una reunió urgent li ha impedit estar avui aquí nosaltres. Moltes gràcies. Rafael Cerdà, perdó, potser aquí al meu costat, Joan Vila, Jordi Pontjoan, Jordi Pontjoan, empresari del sector turístic, vicepresident de la plataforma Stop al Macroparc Eòlic Marí Costa Brava Nord. Seguidament, el Rafael Cerdà, sociòleg, investigador del Centre d'Estudis Avançats de Blanes, del Centre Superior d'Investigacions Científiques, i finalment Joan Vila, enginyer, president de la Comissió d'Energia de la PIMEC. Hem decidit, si us sembla bé, si què opinen, donar-los a cada un de vostès 15 minuts, els agrairem que siguin sintètics per poder després obrir el debat. Al senyor Ametller, si em permet, li donarem 5 minuts més per explicar el projecte, no? I amb el següent ordre, primer parlarà ell, seguidament parlarà el senyor Cerdà, no, perdó, el senyor vostè, com a president de la plataforma, després el senyor Cerdà i el senyor Pontjoan, i finalment acabarà la directora general de l'ICAEN, no? Vila. Ja, Vila, sí. D'acord? Doncs té la paraula el senyor Ametller. Moltes gràcies, Santiago. En primer lloc, agrair a l'Ateneu barcelonès aquesta invitació per poder presentar avui el projecte de Tramuntana. Nosaltres creiem que aquesta mena de projectes requereixen debat. Debat seriós, debat amb dades, debat amb seny. I el que vinc a fer avui és donar dades perquè tothom pugui fer-se la seva opinió sobre aquesta mena de projectes. Això és una mica l'objectiu de tot el que els explicaré ara. Molt bé, doncs començaré. La meva presentació l'hem titulada L'energia eòlica marina, una oportunitat per a la sostenibilitat de l'Empordà i Girona, perquè veiem que aquesta mena de projectes és una oportunitat. El problema, per què estem plantejant aquesta mena de projectes, per què l'eòlica marina? Perquè tenim un problema greu, que es diu canvi climàtic. Això no és un debat el que hem de tenir entre desenvolupament econòmic, creixement econòmic, creixement en producció d'energia, no. El debat que hem de tenir és sobre sostenibilitat ambiental. És un debat entre diferents visions de com protegir el medi ambient. Aquest és el debat de veritat que hem de tenir. Des de Parc Tramuntana, el que estem intentant fer és lluitar contra el canvi climàtic presentant un projecte respectuós i integrador.
al territori on s'ubica. Això és la nostra intenció. Això no és un debat entre economia i medi ambient, això és un debat purament mediambiental. Per què? Per què aquesta mena de projectes? Ens calen aquesta mena de projectes? La resposta és aquesta que intento expressar en aquest gràfic. Aquí estic representant, i segurament altres ponents ho faran amb molt més detall que jo mateix en aquests moments, la producció energètica que ens cal al 2050. Ja saben que hi ha un compromís català, espanyol, europeu, de tenir 100% de generació renovable al 2050. D'això que ens fa falta, 8 terawatts hora ja els tenim. És l'energia renovable que hi ha avui en dia. Projectes fotovoltaics a les teulades, totes les teulades que tinguem, domèstiques, industrials, agrícoles, podem arribar, segons estimacions del sector, a uns 30 terawatts hora. Quin és el problema? Que ens en falten 66 terawatts hora. D'on sortiran aquests terawatts hora? D'això ha de sortir de projectes d'eòlica, eòlica terrestre, eòlica marina, solar, hidroelèctrica. Ens calen tots els projectes. Hem d'integrar el que és generació distribuïda amb una generació més de caire industrial. Ens calen tots aquests projectes per arribar a complir els objectius que ens hem marcat. Quines alternatives tenim si no fem això? Ho deia abans el moderador. Per allongar la vida de les nuclears, és el que volem fer. Volem portar l'energia de l'Aragó amb línies de 150 km travessant Lleida i Tarragona. Quin model volem? Creiem que part d'aquest debat ha de ser sobre el model. Què volem que sigui el nostre país des del punt de vista energètic amb el futur? Model. Podem parlar de projectes concrets, però és important tenir clar el model. Què volem fer? Davant d'aquest problema de generació renovable, el que hem fet és, des de fa ja 2 anys, treballar amb un projecte, amb una possibilitat. I és el que estem defensant, explicant al territori, per veure de trobar un consens. Això és el Parc Tramuntana. És un projecte de col·locar 30-35 plataformes flotants a uns 25 quilòmetres del Golf de Roses. Aquestes plataformes flotants, perquè ho entenguin, són vaixells que es podien fabricar, per exemple, al Port de Tarragona, es col·locaria el molí a sobre el vaixell, es portarien remolcats i s'instal·larien a la zona de projecte, el Golf de Roses. 35 aerogeneradors interconnectats entre ells i connectats a terra, amb una subestació que estaria col·locada més o menys a Sant Pere Pescador. Aquest parc l'hem anat canviant. Des de gener que el vam presentar fins avui, ha anat tinguent modificacions. L'hem allunyat. Originàriament estava a 10 quilòmetres del Cap de Creus, l'hem allunyat un 40% i ara mateix està a 14 quilòmetres del Cap de Creus, 14 el que seria les Medes i 25 del Golf de Roses. Aquest parc eòlic, com us deia, està connectat en terra amb uns cables que estan completament soterrats al fons marí. Aquí sobre hi ha compatibilitat total amb tota mena d'activitats pesqueres, de navegació, és a dir, aquest cable està molt enterrat sota el fons marí. La part final, que és una part molt sensible ambientalment, es fa un microtúnel per evitar fer una rasa i afectar les comunitats de fanerògames més someres, que és un hàbitat delicat. I d'aquí fins a Santa Llogaia ens queden 19 quilòmetres i, d'acord amb les exigències dels alcaldes i les exigències del territori, ho estem plantejat línia soterrada. És a dir, cap traçat aeri des de Sant Pere Pescador fins a Santa Llogaia. Aniria absolutament soterrat. Això, bàsicament, és el projecte per Tramuntana. 35 aerogeneradors, última generació, 15 megawatts cada un, en total 500 megawatts de potència, que, com bé deia el moderador, equival al 45% del consum de la demarcació de Girona actual. Jo aquesta presentació me l'he plantejat per donar respostes. Hem parlat amb moltíssima gent, portem més de 1.000 persones entrevistades, contactades per explicar el projecte, i ens ha fet arribar una sèrie de preguntes, i voldria respondre-les, no? Aviam, una pregunta que ens fa molt sovint és: Parc Tramuntana és un projecte faraònic fora de sentit? Això és molt gran, és molt petit? Molt bé, doncs contestem. Perdó, anant enrere, aquí. Parc Tramuntana és un projecte petit comparat amb els del seu entorn. Si mirem les previsions de la Unió Europea, al sud d'Europa s'instal·laran 140 parcs tramuntanes i al Mar del Nord 424 parcs tramuntanes. És a dir, això són les potències
que la Unió Europea té previst instal·lar com a eòlica marina. És a dir, no és un projecte faraònic, no és un macroprojecte, és un projecte d'eòlica marina. I aquí poden veure les dades objectives que poden obtenir de la Unió Europea. A baix també inclòs una planificació dels nostres veïns francesos que ja estan planificant al mar Mediterrani quatre grans zones d'eòlica marina, amb moltes vegades la potència que instal·larem a part tramuntana. És a dir, el nostre entorn està avançant molt més ràpid que nosaltres amb el sentit de l'eòlica marina. No és un projecte faraònic. La segona pregunta que ens fa molta gent de l'Empordà. Escolteu, això ho veiem bé, però no ho podeu posar més lluny? Per què ho poseu a 24 quilòmetres? No podeu posar-ho a 50 quilòmetres de la costa? Resposta, no. No, hi hauria consens. Per què ho posem on ho posem? Perquè més lluny, si ho poséssim més lluny, estaríem interferint en zones riques en pesca. Hem parlat, el primer gremi amb el que vam parlar va ser la confraria de Roses. I ens van dir, mireu, aquí pesquem. Aquí pesquem la gamba, aquí pesquem l'escamarlà, aquí pesquem el lluç. Si ens anéssim més lluny, estaríem envaint zones riques en pesca. I el que vam decidir va ser proposar aquest projecte en una zona de veda, en una zona de veda actual on no s'hi pesca. I, per tant, l'afecció, d'aquesta manera, minimitzaríem l'afecció a la pesca. Si hi hagués un acord entre els alcaldes, entre el que és el territori i els pescadors, per posar el parc més lluny, afectant zones de pesca amb compensacions, hi estaríem encantats nosaltres. No tindríem cap problema d'anar més lluny. És un tema de consens, és un tema de seure'ns en una taula, parlar d'alternatives i decidir on es posa el parc. Tot aquest projecte, aquí us ho poso en pantalla, segueix les recomanacions ambientals des del punt de vista d'anàlisi d'ecosistemes de la Unió Europea, organitzacions ecologistes, aquí us poso dos referències de World Wildlife Fund sobre economia blava, el projecte Pharos, que és un projecte de la Unió Europea que diu com abordar temes d'eòlica marina, és seguim de forma escrupolosa respecte a totes les opinions científiques de com ubicar un parc eòlic marí. I això és el que estem fent. Una altra pregunta que també es fa molta gent és la tramuntana és un vent difícil, té moltes ràfegues, és un vent turbulent. I la gent ens diu, és un bon vent per generar energia? La resposta és que sí. Hem estat estudiant des de fa ja 2 anys la ubicació del parc. La tramuntana té un factor de capacitat superior al 40%, que el fa hàbil per un parc eòlic marí. És veritat que és un vent turbulent, hi ha una intensitat de turbulència alta, però els aerogeneradors actuals han evolucionat. I aquests aerogeneradors avui en dia poden admetre aquesta turbulència. Per tant, estem convençuts de la viabilitat tècnica d'aprofitar la tramuntana amb aquest parc. De fet, els veïns francesos, no molt lluny d'on estem planificant per tramuntana, ens avançaran amb un parc eòlic i és el mateix vent. Per tant, hi ha un cert consens al sector tècnic sobre la viabilitat d'aprofitar la tramuntana. Molt bé. Impactes ambientals. Això és un dels paràmetres principals, no?, que la gent ens pregunta. La nostra conclusió preliminar, i dic preliminar perquè encara estem fent estudis, és que la part tramuntana no tindrà una gran afecció a el que és les migracions dels cetacis i les aus marines. Amb què em baso per dir això? En primer lloc, és una tecnologia flotant. Els parcs eòlics de tecnologia fixa, d'estructures clavades al fons marí, tenen uns impactes diferents. En fase d'execució, aixequen pols del fons marí i tenen altra mena d'impactes. Aquest parc és un parc flotant. Em preguntareu com s'aguanten aquestes plataformes, aquests vaixells, amb la seva posició. Porten unes àncores semblants a les que tenen els vaixells. S'ancoren al fons marí i això fa que s'aguantin. En segon punt, aquest parc està fora de totes les zones protegides que ens han marcat tant els parcs naturals com la legislació vigent, les cepes, els lics, els corredors de cetacis del Mediterrani. Aquest parc està fora d'aquestes àrees més sensibles. El tercer punt, en parlàvem abans, la pesca. Hem minimitzat l'ocupació de zones de pesca. Hem triat una zona de veda, us ho explicava. Després, corredors de cetacis i aus, estem fora.
d'aquests corredors. I en últim punt, i molt important, i aquí em vull adreçar als científics, és el principi de prudència, que deia abans el moderador. Els científics CSIC, els científics del Centre Avançats de Blanes, van fer un manifest. Aquest manifest el tenim molt present. Jo diria que hi estem molt d'acord en molts punts, amb el principi de prudència. Aquí ens deien, nois de tramuntana, espereu, primer, que hi hagi una planificació, que els científics del Ministeri publiquin les zones on es pot fer un parc o on no es pot fer un parc. Hem esperat. Això ja s'ha publicat. El Ministeri, després de 2 anys d'estudi amb els seus científics, han publicat unes zones on es pot fer el parc. Un parc eòlic. Parc Tramuntana ocupa una d'aquestes zones. És a dir, estem esperant a que la comunitat científica vagi avançant amb els seus coneixements i en aquests moments us puc assegurar que el Parc Tramuntana està ocupant una zona hàbil d'acord a la planificació marcada pels científics del Ministeri. Però tot i així, aquesta planificació diu cura. Això són zones restringides. Heu d'anar amb molta cura perquè hi ha valors ambientals. Hi ha ecosistemes, això anava a avançar una mica, perdó. N'hi ha ecosistemes, heu de tenir en compte la biodiversitat. I estem d'acord, i per això estem fent un estudi d'impacte ambiental. D'acord amb el manifest dels científics, fer un estudi d'impacte ambiental, estudieu-ho tot, aquí estem fent avistaments de bifauna. Estem veient a quina alçada volen els ocells per mirar de pujar les pales i deixar un corredor lliure entre la superfície del mar i la punta de la pala per reduir els impactes amb els ocells. Tot això s'està estudiant. Estem fent campanyes oceanogràfiques. Estem revisant totes les dades bibliogràfiques. Estem fent avaluació de biodiversitat, ecosistemes. Tot això s'està fent. Els científics, una altra vegada, m'adreço a ells, ens van dir: us direm què ens preocupa. Ens preocupa que el Parc Tramuntana pugui aturar les corrents marines i els sediments que venen del Roine. I estem d'acord, ho estudiarem. Ara arrencarem uns estudis per avaluar tot això. Amb aquesta argumentació, què vull dir? Estem seguint principi de prudència. Estem fent els estudis. I el que demano als científics és un debat serè, amb seny. Els convido a les nostres comissions de seguiment, els convido a revisar aquests estudis que estem fent, a integrar-se amb els equips tècnics i que tots plegats ho podem avaluar. I aquesta invitació és oberta. Compartim les preocupacions que tenen. Per últim, Parc Tramuntana es dissenya com una ecoestructura. Què vol dir això? Que l'estructura, el vaixell que flota al mar, es dissenya de manera que generi vida, que generi biodiversitat. Tot això ho tenim en compte. Tots aquests aspectes es tenen en compte de cara al disseny del parc. El tema visual. La gent ens diu, ens preocupa l'impacte visual. Nosaltres creiem que Parc Tramuntana en cap cas suposarà destrucció del paisatge terrestre ni marítim de l'Empordà, per suposat. En primer lloc, ho he dit, és una plataforma flotant, quan acaba la vida del parc es retira i queda net. Punt 1. Punt 2. L'impacte visual des de l'Empordà. Entenem que l'impacte és mínim. Es mimetitza amb el que serien les embarcacions que es poden veure a l'horitzó. La millor manera perquè ho entenguin és, si vostès es posen a la línia de costa de l'Empordà i estiren el seu braç i es miren l'ungla, la mida de l'aerogenerador seria entre 7 i 13 mil·límetres. Això és el que veurien. Entre 7, els llocs que està més a prop del parc, i 13 mil·límetres al lloc que està més lluny. Hi ha molts llocs de l'Empordà des d'on no es veu per Tramuntana. El nucli de Roses no es veu, no té visual. L'escala no es veurà. És a dir, només es veu des d'un cert punt i d'on es veu amb aquesta mida. L'impacte visual, però, dels parcs eòlics no és només els aerogeneradors, els molins, és la línia aèria, la línia d'evacuació de l'energia. En aquest cas, ho estem considerant soterrat, com els he explicat abans. Des de la costa que arriba el cable fins a Santa Llogaia, anem amb un cable soterrat. No es veuran torres d'alta tensió. Ho estem considerant així. No es veurà ni una torre d'alta tensió. La zona, els explicava abans, quan hem d'arribar a costa, farem un microtúnel per evitar afectar les fanerògames més properes a la línia de costa. Tots els creuaments de rius i cursos d'aigua de Sant Pere Pescador fins a Santa Llogaia es creuaran en microtúnel. Hi ha una preocupació
per aquests aspectes ambientals. Però el que és important, i aquesta transferència té una rellevància important, és donar dades correctes. A dalt poden veure la simulació visual que hem fet amb el projecte i aquí els hi poso la web on poden comprovar totes les simulacions des de diferents punts i com s'han presentat, i a sota he inclòs la simulació que va publicar la plataforma STOP. No és correcte. I és important fer un debat seriós amb dades serioses. No és correcte. Els aerogeneradors són 3 vegades més petits i no són negres. Els generadors no es pinten de negre. Els aerogeneradors es pinten de blanc. És important donar dades correctes. Estem a 24 quilòmetres de la badia de Roses, 14 del Cap de Creus, i això és 3 vegades més lluny del que marquen les recomanacions europees. És un parc amb un impacte visual petit, compatible de totes. Aquí els ensenyo una altra perspectiva, la d'Empúries, la del projecte, d'acord, poden veure la nostra web, i també la recreació que va fer la plataforma. No és correcte. I hem de ser curosos amb la informació que donem a l'opinió pública. Molt bé. Parlem de beneficis. Una altra pregunta que ens fa la gent. Bueno, aquest projecte pot no tenir impactes ambientals, pot ser un projecte ben plantejat. Què en traiem la gent de l'Empordà, d'aquest projecte? Aquí dius-se que ho estem parlant, ho estem buscant què t'encaixa amb el territori. 5 coses volia dir. Primer, aquest projecte inclourà totes les mesures preventives, correctores i compensatòries habituals amb aquesta mena de projectes energètics. Mirarem de que la factura de la llum dels municipis propers a Parc Tramuntana es pugui reduir. Mirarem que els col·lectius vulnerables, pobresa energètica, Parc Tramuntana cobreixi el 100% de la seva factura. Aquesta mena d'accions estan en estudi i l'estem comentant amb la Generalitat i amb el territori. N'hi ha 50 mesures que s'estan comentant amb els parcs naturals orientades al medi ambient. Tot això s'està fent. Després, investigació. Aquest projecte ens ha de permetre avançar amb el coneixement, amb la investigació. Estem parlant amb l'IREC, amb Eurocat, per ubicar dins de Parc Tramuntana una zona d'experimentació. De fet, estem avaluant la possibilitat d'abans de fer el projecte de 500 megawatts, fer-ne un petit de 50, incloent un hub d'investigació amb l'IREC i amb Eurecat. Aquest hub d'investigació no només seria pels acadèmics, sinó serviria també per formar la gent, formar aquests tècnics de manteniment que han d'operar els parcs eòlics marins. I això és un tractor per a la indústria catalana. Volem que la nostra indústria amb aquest sector avanci. A Catalunya hi ha un ecosistema d'empreses que es dediquen a això. Tenim gent que dissenya pales, tenim gent que dissenya plataformes. Hi ha indústria, hi ha empresa. Donem-li una empenta. Aquest projecte hem avaluat, o estem encara en fase inicial, que podria generar 2.500 milions d'euros en valor afegit net i 40.000 llocs de treball, combinant directes, indirectes i induïts. Aquesta mena de projecte és un projecte de país, és un projecte que ha de permetre traccionar la indústria catalana. I per últim, el turisme. No em vull oblidar del turisme. Els empresaris estan preocupats. Escolta, això ens afectarà el turisme? Vindran menys turistes? Ho estem estudiant. Estem mirant altres projectes on el parc no ha afectat el turisme i hi ha evidències a altres països, però la Costa Brava no és ni Anglaterra ni Estats Units. Estem fent un estudi específic per la Costa Brava amb enquestes, parlant amb els turistes, per entendre com s'ha fet el projecte per no afectar gens el turisme de l'Empordà. Una altra pregunta que ens fa la gent: d'aquest projecte només se n'aprofita els promotors? Resposta, no. Volem obrir el projecte al territori. Ho estem parlant amb cooperatives d'energia. Farem una missió de crowdfunding. Volem que 5.000 persones particulars, gent del carrer, si volen, puguin invertir en el projecte. Obrirem el projecte a aquesta mena de participació. Volem parlar amb les comunitats locals d'energia. Nosaltres no estem en contra dels petits projectes de generació distribuïda. Tot el contrari, hi estem a favor. Si podem, els ajudarem. Calen, com he dit abans, tots els projectes. Tot ens cal per fer front al canvi climàtic. I per últim, l'administració. S'ha parlat en algun debat al Parlament
d'una empresa pública, elèctrica catalana, i estem oberts. Si l'administració vol entrar en aquest projecte i vol cogovernar amb nosaltres aquesta mena d'inversió, i estem oberts, i ja ho hem dit en diferents conferències. Per últim, com hauríem de fer aquest debat? He parlat molt, però què ens queda al davant? Perquè el que no he dit és que aquest projecte està en evolució. Aquest projecte no està presentat. No tenim cap sol·licitud davant de cap ens perquè es deixin fer el projecte. Encara no. Volem consens, volem seguir parlant. Com hauríem de fer el debat? Jo crec que aquest debat s'ha de fer amb els estudis sobre la taula. Acabarem l'estudi d'impacte ambiental, el comentarem amb els científics. Acabarem el projecte tècnic, el comentarem amb els alcaldes. Esperem. No prenguem decisions que no toquen en aquests moments. Jo crec que no toca ara parlar de per tramuntana sí o per tramuntana no. Toca de dir, seiem junts en una taula, veiem com hauria de ser perquè aquest projecte quedi ben integrat en el territori. Aquest és el debat que buscaríem, amb transparència, amb dades, i cercant al final una solució real pel canvi climàtic. I el que acabo de dir, no és el moment de prendre una decisió sense fonaments, no és el moment de prendre una decisió sense dades objectives, hem de debatre sobre el model, sobre la transició energètica, hem de trobar una solució integradora que resolgui tant el consum privat com el consum industrial, que beneficiï el territori i, en definitiva, la millor opció que ens doni sobirania energètica a Catalunya i a l'hora de construir un futur energètic pels nostres fills, que cal. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor Ameller. Té la paraula el senyor Jordi Ponjoan, empresari del sector turístic i vicepresident de la plataforma Stop el Macroparc Eòlic Marí de la Costa Brava Nord. Estem molt interessats en conèixer les seves posicions, senyor Ponjoan. Ponjoan, té la paraula. Bona tarda. Moltes gràcies, senyor Vilanova. Passaríem al vídeo primer, perquè una imatge val més que mil paraules, i aquest vídeo està molt ben resolt i diu, envia molts missatges concrets de quin és el sentiment de l'Empordà. Sisplau, si poguéssim doncs, passar el vídeo. És un vídeo que el poden trobar a la nostra web, www.stopmacroparqueolicmarícostabravanord, i així mateix també poden trobar moltes dels treballs que ha fet, entre altres, per exemple, la professora, arquitecta de paisatge i biòloga de la Universitat de Barcelona, professora, que ha fet els nostres renders de com veurem aquest paisatge, aquest que ens descrivia l'anterior enginyer que comentava doncs, que no era del tot exacte. Per tant, m'agradaria aclarir que nosaltres no hem fet unes imatges de publicitat, sinó que simplement hem marcat el que realment pot ser aquest monstre que ara veurem, que és el Macroparc Eòlic Marí Costa Brava Nord. Bueno, si cas, el deixem per després de l'exposició o, si pot ser, el passem ara.
començar una mica la meva exposició, sí, primer em presentaré qui som, la plataforma Macroparc Eòlic, Stop Macroparc Eòlic Marí. És una entitat formada per més de 30 associacions de tot tipus, d'associacions d'empresaris, des de Roses fins a l'Estartit, des de Pals fins a Cadaqués, clubs nàutics, cooperatives, associacions de regants, comunitats de regants. Més de 1.800 empreses estan associades a aquesta plataforma. Totes de l'àmbit del turisme, del sector agrari, de la pesca, de la nàutica esportiva, d'associacions culturals i associacions proteccionistes. En aquests moments, la campanya que hem fet de Change.org, prop de 20.000 persones han signat en contra d'aquest macroparc. Hem contractat una sèrie de professionals, en primer lloc, per contestar les al·legacions o per proposar les al·legacions a aquest avantprojecte que comentava l'enginyer Ametller, que han presentat al Ministeri de Madrid, que en principi, com bé deia ell, era més gran que aquesta fase que ens pretenen d'alguna manera convèncer, que és una primera fase d'un possible macroparc. Per tant, nosaltres hem fet les al·legacions pertinents i el més important, les al·legacions al que és les modificacions del pla d'ordenació d'espacio marítimo que està avui amb aprovació a Madrid després de 8 anys, que era impossible col·locar o projectar cap macroparc en aquesta zona i que misteriosament, de manera sobtada, aquest agost s'ha aprovat aquesta modificació i, per tant, és possible, amb estudis d'impacte ambiental, lògicament, doncs, tirar endavant un projecte macroparc com aquest. Per què diem que no i hi ha aquesta oposició ferma des de l'Empordà? En primer lloc, per la mala ubicació d'aquest macroparc. Com bé dèiem, aquesta és una zona d'alta protecció mediambiental. A la part nord hi ha el parc de Cap de Creus, a la part sud hi ha el parc de Medes-Montgrí, a l'oest hi ha els aiguamolls de l'Empordà, però és que a la part est, que és la part on fa el límit per la seva gran profunditat, hi ha el gran canó del Golf de Roses, que amb els seus canons importants de Begur i de Cadaqués. Aquests són un lloc fonamental, xarxa 2000, que reben tota la pluma del Roine, que són tots aquells nutrients importants i per això és una zona d'alta quantitat d'espècies protegides, com són les balenes, els caps d'olla, els dofins molars, tota aquesta magnífica varietat que tenim la sort de veure des de l'Empordà, però també les aus migratòries, totes les que venen d'Europa, que van fins a l'Ebre, etc. Totes tenen el seu pas a través d'aquesta zona de l'Empordà. Per tant, amb un espai petit, estem parlant de 1.000 quilòmetres quadrats en terra i 1.000 quilòmetres quadrats en mar, pràcticament tenim una diversitat, una gran quantitat de zona protegida interessant i que és un orgull per tot Catalunya. Evidentment, més de 100 científics han signat en contra i, per tant, la plataforma se sent molt ben representada per aquestes persones amb tota la qualitat científica per poder fer front al que realment és aquest impacte. Nosaltres som la veu d'aquesta gent que posa en manifest des de la Universitat de Barcelona, la Universitat de Girona, el Centre Superior d'Estudis Científics, etcètera, etcètera, tota la incompatibilitat. També fem ressò a l'informe de la Diputació de Girona que en el seu moment va fer i que feia una conclusió de la següent manera. Els estudis d'impacte ambiental que s'hauran de fer pels projectes que es puguin desenvolupar en aquesta zona, l'EVA 2, de possibles macroparcs, hauran de ser tan i tan importants que desaconsellem la seva ubicació d'aquest projecte. Per tant, fins i tot la Diputació de Girona. Però no tan sols això, sinó l'oposició social. Hem comentat el tema dels alcaldes. 18 alcaldes en aquests moments han passat per ple el recolzament en el manifest de la plataforma i ja han signat a favor de donar aquest suport d'anar en contra d'aquest macroparc. I faig incís en la instal·lació d'un macroparc, que no d'uns parcs o fotovoltaics o d'aerogeneració, doncs aquest no és el nostre enemic. El nostre enemic és el macroparc. I sobretot, situat a 20 quilòmetres o 25 quilòmetres, com deia l'enginyer anterior, de la costa. Pensem que els de França, que feia esmena, i m'ha agradat moltíssim que ho digués,
per la placa tectònica del mar a França, a la costa francesa, estaran situats a 80 quilòmetres i 100 quilòmetres de la costa. Això és molt diferent. Aquí estem parlant de 20-25. Per tant, l'impacte mediambiental serà tremendo. I entrem en el segon tema important, que és el tema de la desproporció. Aquest és un projecte absolutament desproporcionat. Jo crec que seria un projecte oportú per zones geogràfiques del planeta que tenen unes extensions molt generoses. No vull posar exemples, però tothom tenim al cap, Desierto de Atacama, la Sibèria, la Pampa Argentina, però l'Empordà. L'Empordà és un territori petit. I avui que estic a l'Ateneu, doncs donaré unes notes, no, d'en Lluís Llach. Diu, l'Empordà és un petit que des de dalt d'un campanar, fa 25 metres els campanars, veus el campanar veí, que fa 25 metres. Aquí estem parlant d'instal·lacions de 280 metres, 280 metres d'aerogeneradors gegants que en aquesta zona elevadors hi queden 100 i de torres d'alta tensió que, de moment, sobre el paper o de manera verbal, diuen que serà tot soterrat, i en parlarem, el disgust que donaran els pagesos de l'Empordà si és soterrat, el disgust, però sembla que no serà aeri, cosa que nosaltres a l'Empordà ja tenim una instal·lació d'una mat. Nosaltres sabem la mat que va de Santa Llogaia a Sant Julià de Ramis és aèria i es va lluitar molt perquè fos soterrada, però des dels col·legis d'enginyers, els especialistes, etc, no es podia fer soterrada, s'havia de fer aèria. Per tant, alerta que quan hi ha una llei d'interès nacional arriba amb tota la tropa a les grans constructores i aquí es fa, evidentment, amb un cap d'obres molt diferent a l'enginyer que ens ha promès doncs, certes condicions, doncs ben diferent. Per tant, la tragèdia al mar és absolutament grossa. Diguem que aquests 35 quilòmetres que hi ha des de Cadaqués fins a Begur queden ocupats per 18 quilòmetres de macroparc. Qualsevol de vostès faran la regla que 18 és la meitat de 35. Això vol dir que a 10 quilòmetres de Cadaqués, que queda un àmbit del nostre paisatge que quedarà lliure, 18 quilòmetres de macroparc, un macroparc que, a més, és com una muntanya del Montgrí, és com la Torre de Collserola, però no una, 80 i queben, 80. Posin el polze i facin 80 i quedaran esparverats. Però, a més, estan en moviment, amb els reflexes solars, i de nit tenen llum. Per tant, tindrem una fira a l'Empordà, davant del nostre horitzó, absolutament impressionant. El que més m'ha agradat de l'exposició anterior és que diuen quan s'acaba, s'agafa i se l'emporten. Bé, entrem al segon element de la tragèdia, el segon capítol, que és el de la Terra. Quan tots aquests cables han de passar des de les... Evidentment, tot això produeix molta energia. Diuen que fins a un reactor nuclear. És a dir, estem parlant aquesta primera fase, diu que el 45% de Girona. No, és que si fan tota la leva 2, poden arribar a tot Girona. Per tant, pensem que en aquesta zona ens toca la tercera subestació central elèctrica més gran de Catalunya, després de la Sagrera i de Vandellòs. 12.000 metres quadrats. Tot això no m'ho invento, estic traient del projecte, o l'abans projecte, que va publicar el Promotors. 12.000 metres quadrats és com una illa de l'Eixample. Al bell mig de la platja de Sant Pere Pescador, un poble de 2.000 habitants. Diuen que també el faran soterrat. Allà tenim el nivell freàtic a 50 centímetres. Una central elèctrica no es fa soterrada, i menys en una zona que hi ha un nivell freàtic tremendo. Per tant, alerta, perquè les infraestructures associades a aquests aerogeneradors són tremendes. I, evidentment, això no va per wifi, va per catenàries i per torres d'alta tensió. Aquestes torres de 80, 90 o 100 metres d'alçada. Bé, diuen que ho faran subterrani, ja en parlarem. Econòmicament serà molt difícil. I, per tant, com això anirà a concurs, sabem de quina manera les gasten les grans constructores quan tenen permís de l'Estat central. Per tant, tenim un Empordà absolutament trinxat per mar, per terra i per aire. I diem que és desproporcionat, evidentment, per la seguretat amb la navegació. Pensem que aquest àmbit del polígon industrial d'aerogeneradors gegants al mig, davant de les costes de l'Empordà, ocupen el 20% de l'àmbit nàutic, pesquer, de pas de les embarcacions que ens venen a visitar des de França,
del nostre àmbit nàutic, de tots plegats, de tots els ciutadans de l'Empordà i de molts catalans que hi tenim dret a ser-hi. Volem, i avui hem enviat una carta al director de Territori i al vicepresident, senyor Puigneró, que encarregui a l'Observatori del Paisatge Català, que és una institució internacional, que té una reputació internacional, perquè arbitri quin serà l'impacte paisatgístic i ens acabem doncs, tots plegats de posar-nos d'acord si realment és un impacte de paisatgístic fort o no. Bé, és inadequat, com dèiem, socialment, perquè d'alguna manera trasbalsarà la vida dels empresaris de la zona. Els empresaris de la zona fa més de 50 anys que només sentim parlar del decreixement, de fer un turisme sostenible, de fer un turisme en acord amb medi ambient. De cop i sobte, amb un polígon industrial d'aquest tipus, és una patacada tremenda. Econòmicament, tots aquests fons europeus que poden venir a Espanya i en especial a Catalunya, els volem per a les 1.800 empreses associades a la plataforma. Tots tenim projectes engegats. El cronòtic estartit, podem ser a l'any 2030 autosuficients. I si tenim una injecció de subvenció europea, evidentment ho farem molt més ràpid. El 2025 els tindrem en marxa. Però és que com el Club Nàutic Estartit, la Ballena Alegre, a l'hotel del Càmping Les Dunes, a l'hotel Miramar, a l'hotel de... Tenim més de 120 projectes detectats que estem treballant amb un projecte que es diu Emporium 21. Ja s'està treballant. Aquí no estem badant, aquí no estem despistats. No cal que ens vinguin a colonitzar. No, no. Els catalans, i permetem que ens digui, a l'Escala va ser el primer poble que amb un molí de farina va fer llum elèctrica de tota Espanya. Per tant, aquí no badem. Els catalans, i molt especials de l'Empordà, anem per davant de molts dels problemes que avui en dia en tenim. I nosaltres creiem en això, en la transició energètica descentralitzada, que són paraules del nostre govern, d'Esquerra Republicana de Catalunya. És que aquest projecte, o qualsevol que pugui venir en aquesta leva 2, només el poden fer des de una transició elèctrica centralitzada. És ben bé exactament l'oposat a el que realment volem. I volem anar per aquest camí. Però és que aquest camí l'han encetat també a Osona i l'estan encetant a Lleida. És que això és el futur. Cada mes és un futur que és sí o sí. Sí o sí. És a dir, on ens posem les piles, on ens les posem l'any que ve. Però no queda més remei. I les fonts europeus és la gran ocasió per donar l'empenta definitiva en aquesta transició energètica, que en el fons és la revolució verda. Bé, dit això, i constatat que evidentment ni mediambientalment, ni socialment, ni econòmicament, ni energèticament, perquè no està demostrat que la tramuntana pugui donar sortida, perquè, a veure, no hi ha cap observatori, no tenim dades de més d'un any o dos anys que han estat aquesta gent fent els estudis, però no hi ha una evolució, no sabem exactament quin és el règim de vents d'aquesta zona, però està al mig del mar. Ho fan per extrapolació, diuen, si al cap de Creus hi ha això, aquí pot haver-hi això altre. Per tant, emplacem primer a la Generalitat. El territori és molt important i de les directives europees en parlen sobretot de la conservació i del medi ambient. És la principal de totes. La segona, evidentment, transició energètica. Una no pot anar contra l'altra. La primera i molt important, escolti, a l'Empordà teníem un riu que es deia el riu Ter. Per llei d'interès nacional va a les aixetes del carrer Montaner, no al Torroella de Montgrí. Problemes tenim perquè realment tinguem el cabal ecològic al riu Ter. Ens està costant sang i suor. Amb l'energia hem de buscar solucions d'aquest tipus, perquè acabarem anant a aquestes solucions, perquè la transició energètica l'haurem de fer sí o sí. I l'Empordà és un lloc que l'any 2030 serem autosuficients i l'any 2040 serem excedents d'energia. I per tant, moltes comarques, com és la de Barcelona, que no podrà complir amb aquest balanç energètic, serà d'alguna manera donant l'Empordà, com altres comarques, sens dubte, per poder suplir aquesta transició energètica, aquest repte que tenim tan important com a país. Finalment, només demanar, disculpar-me perquè he volgut ser punyent, però en absolut he volgut ser ofensiu. Aquesta gent d'aquest projecte tramuntana els necessitem, però els necessitem en un àmbit molt diferent al de l'Empordà. L'Empordà és un territori petit en el que els projectes han de ser de la mida de les empreses de locals. Moltes gràcies.
Gràcies, senyor Pontjoan. Té la paraula el sociòleg Rafael Cerdà, que és un dels signataris del manifest. Sí. Ell és un dels signataris del manifest crític del grup de científics. És investigador del Centre d'Estudis Avançats de Blanes. Vale. Endavant. Molt bé. Sí, hola, bona tarda. Bona tarda, moltes gràcies per la invitació. Et corregiré una miqueta d'entrada perquè no solament hi ha dues persones que es van signar el manifest, sinó tres, des de la doctora Anna Sabatés no, també. Sí, ho desconeixia, perdó. A la sala. Perdó, Jo la xerrada que us donaré és una mica més tècnica que l'anterior, no tan passional, encara de que a lo millor ve la passió, no? Però és més tècnica. I anirà en la línia de la servitud pública. Nosaltres tres som servidors públics. Parlant de l'Empordà, el meu germà, el Carles, és el metge que porta la UCI de els crítics, la unitat de crítics de la UCI de Figueres. I ell és un servidor públic en salut social. Nosaltres som servidors públics en salut natural, en salut en el cas del medi marí. I crec que el que nosaltres tenim que dir va en aquesta línia. Després entendre que aquest no és un debat contra l'aprovisionament d'electricitat provinent de fonts renovables ni com se té que fer la distribució energètica al nostre país. És un debat per a un projecte molt concret que s'ha posicionat en un lloc molt concret i crec que això és bastant important. I de fet, ja que crec que vosaltres tres sou diputats, m'han dit, demà mateix tindria que haver el projecte de la hipoteca energètica al Parlament de Catalunya, però demà mateix, però bueno, en fi, harina d'altre costal. Fa dos mesos estàvem a l'Auditori de Girona fent una xerrada molt, molt, molt semblant i començaré per el mateix que va dir allà, una miqueta d'empoderament. Jo he estat durant 7 anys, i encara estic, en la Comissió Interministerial d'Estratègies Marines de l'Estat. Jo sóc el científic que ha estat en aquesta comissió que ha desenvolupat el Real Decreto de Planificació i Ordenació Marítima, representant al Ministeri d'Educació i Ciència en aquest cas. I en part sóc culpable, en part, del Real Decreto de Planificació i també dels plans d'ordenació que han estat debatant-se o que estan en debat aquest estiu. Soc ecòleg, soc sociòleg, des de fa 10 anys treballo pràcticament solament en sociologia, però comparteixo i deixem que això és important perquè el que nosaltres tenim a dir no té res a veure amb posicionaments de centralització, descentralització, empresa. Jo soc també professor associat de SADE i treballo en el Departament d'Innovació, Operacions i Data Science de SADE des de fa més de 30 anys i he donat molts cursos d'energia. Molts cursos d'energia. I per tant, no tinc res a veure, no tinc res a dir amb això. Jo parlaré del projecte, que en la fase de consulta que es va presentar a Madrid, jo ja vaig presentar les meves al·legacions perquè crec que en aquest lloc no toca. Però que si aquest projecte es fa en altres llocs, quan l'eficiència dels aerogeneradors permeti que un vent més petit doni aquesta versió, serà ben vist, perquè sí que se necessita possiblement. Dit això, també una altra cosa, la setmana passada precisament estava en un curs amb el Marco Lambertini i amb Pol Padat de WWF i conec molt bé, perquè som molt amics, de Juan Carlos del Olmo, que és el secretari de WWF Espanya, i jo crec que la frase d'aquest senyor és el que jo crec que ja diria la conclusió d'això que estem fent avui, que és energies renovables o provisionament d'energia en fonts renovables, sí, però no en qualsevol lloc ni a qualsevol preu. I dit això, també els científics,
Portem massa temps intentant passar el missatge que la variable ambiental no és un problema, no és el canvi climàtic. De fet, ara mateix hi ha un framework conceptual que s'utilitza molt, que es diuen tenim nou grans problemes ambientals al món, no solament el canvi climàtic, tenim nou grans, i la biodiversitat és un d'ells. I la visió holística d'aquestes problemàtiques és molt important. Llavors, no es pot solucionar un sin tocar els altres. Tota solució té que passar per tindre aquesta visió holística integrada. Fet això, passaré ara a aquesta visió una mica més tècnica de la qüestió. I a Madrid ho diuen, ho hem escoltat tots, la llei pot ser injusta, en aquest cas no ho és, però pot ser injusta, però és la llei. I per tant jo començaré amb la part més tècnica del per què nosaltres com a científics tenem un cert empoderament davant d'aquestes decisions. I aquesta llei és la llei que dictamina com s'ha de llegir el medi marí a Espanya, inclosa la planificació i ordenació marítima. Jo he participat en això. I per tant, nosaltres, quan vam fer la traslació de la directiva de planificació, de Planning Maritime Planning Directive de la Unió Europea en la normativa espanyola, la vam incloure com un programa de mesures d'aquesta llei. Aquesta llei té a l'article 4, i crec que això és superimportant, els criteris amb els quals se té que fer la planificació i ordenació de les activitats marines en aquest país. Quan s'ha presentat l'informe del CAT la setmana passada, jo no podia assistir, vaig deixar una pregunta molt clara a les persones del CAT, perquè sí que he col·laborat en aquest informe, que una cosa és fer les diagnosis que sí, i una altra cosa és passar a l'acció. Quan passes a l'acció, tens que tindre en compte aquí això. I aquí hi ha moltes coses que pràcticament no es fan. Però vull centrar-me en la primera de totes. I és aquesta, i d'això us parlaré. Us parlaré de... S'aplicarà una gestió adaptativa de les activitats humanes siguiendo el principio de precaución y el enfoque ecosistémico y teniendo en cuenta el conocimiento científico. Això és el que diu la llei. I per això estem empoderats i per això nosaltres intentem, com a servidors públics, dir quan un projecte no creiem que sigui el projecte que toca i també dir a on podria anar aquest projecte que podria tocar. Tres coses, i per ordre invers, el coneixement científic. La llei de protecció del medi marí estableix un concepte que és el concepte de bon estat mediambiental de les aigües marines. Aquest és un concepte per a tota Europa, està començant i per tant no hem arribat ni per asomo a tindre aquest bon estat mediambiental, però és un concepte que ara mateix està en un projecte amb el Ministeri intentant definir-se cap a on en el llarg plaç avançarà aquest concepte, diu que una regió del mar té que tindre un bon estat mediambiental i totes les activitats que es facin en aquesta regió tenen que contribuir a aquest bon estat mediambiental. I les que no contribueixen a aquest bon estat mediambiental no poden existir. Aquesta és la idea una miqueta de la normativa europea, de les normatives internacionals de les que parlaré al final de tot i en la línia en què anem. Sí que s'ha de solucionar el canvi climàtic, però no a base de tocar els temes de biodiversitat o els temes que hi ha aquí. I aquí hi ha moltes altres coses que el tema de biodiversitat. El tema d'hidrografia, el tema de suspensió de nutrients, el fet de que hi hagi poblacions de peixos que les larves viuen al fons i que si s'afecta al fons s'afecta a aquestes poblacions i s'afecta després a la pesca i tots els serveis que donen aquesta pesca a les comunitats. Nosaltres hem treballat, aquest és l'esquema bàsic de la llei, i hem compilat tota una sèrie de decenes de papers, decenes d'informes, decenes de treballs que diuen coses. Al Mediterrani no existeix un parc pel qual testar aquestes hipòtesis, però en altres mars sí, que diuen coses sobre l'impacte ambiental d'aquestes instal·lacions amb el bon estat mediambiental del mar. Per cert, una cosa important que crec que és la primera que he ficat. Aquí no estem parlant de normatives d'impacte ambiental. Les normatives d'impacte ambiental són del segle passat. Les compensacions són coses que queden del segle passat. Hem avançat molt. Les normatives avui són normatives d'estat ambiental. D'estat ambiental. I l'impacte vindrà després. Aquí estem primer en una fase de
fem o no fem aquest lloc que pugui haver un parc. Aquest és el que estem decidint ara. Quan se digui sí o no, llavors ja tocarà l'impacte ambiental, però de moment estem dient si li donem permís o no li donem permís a aquesta empresa a fer el parc aquí. I aquí la ciència, en aquest moment, almenys els científics que estem aquí a Catalunya, diem que no. El coneixement científic. La segona part que s'oblida sempre, l'anomenat enfoque per ecosistema, el famós ecosystem approach. Almenys jo he treballat fa 10 anys en un macroprojecte europeu per definir com se tenia que aplicar l'enfoque per ecosistema, què significa l'enfoque per ecosistema i quins principis se tenen que aplicar en l'enfoque per ecosistema. D'això s'oblida tothom, però tothom, inclús les parts finals dels plans d'ordenació que desgraciadament han quedat molt alterats per el tema de Covid i que al final aquests plans s'han fet d'una manera ad hoc amb les indústries sense tindre en compte ni això, ni això, ni això, ni moltes d'aquestes coses que estan aquí. I aquest és un tecnicisme que, com s'oblida, dona peu a molts de conflictes que venen després. Però que Nacions Unides ja ho va dir com a estratègia. Quan la persona se relaciona amb el medi natural, hi ha que aplicar aquest enfoque per ecosistemes. I tenim estructurat com fer-ho, però no s'aplica mai. No han sigut científics els que han determinat finalment els plans d'ordenació de l'espai marí. Són tècnics del CEDEX. Són tècnics del CEDEX. Nosaltres vam tindre una persona contratada, que és una de les tècniques que han fet això, i han fet el que la indústria les ha dit que posessin en els plans d'ordenació municipal, perquè són, i ho diu, els plans d'ordenació municipal ad hoc fet. Jo he presentat un document de 35 fulles alegant coses d'aquests plans d'ordenació municipal i espero que en fessin com moltes altres raons. Important tindre en consideració aquestes qüestions, perquè hi ha diverses d'aquestes qüestions de l'enfoque per ecosistema que ja deixen de banda a l'aspecte més de caràcter científic i es van més a la part més social, sense dir que la part social també és part de la ciència. Però si miren aquí, hi ha un concepte que és assegurar de totes maneres que l'estructura i el funcionament de les comunitats marines no es vegin afectades, en aquest cas de les comunitats marines, estem parlant del mar, per preservar els serveis de l'ecosistema. Un altre concepte que mai es toca, els serveis de l'ecosistema, i on hi ha molts dels serveis que el senyor Ponjoan estava comentant, molts serveis de caràcter cultural. No solament serveis d'aprovisionament, no solament serveis de regulació i manteniment, però també serveis culturals. Tot el que tu has dit està recollit aquí. No és que quan es parla d'una planificació i una ordenació marítima, hi ha que veure aquesta participació social. No es pot fer solament un ad hoc amb la indústria, té que fer un ad hoc amb la societat, un ad hoc amb la ciència va per davant, dient unes coses més integrades, una visió més holística per evitar que estem aquí debatint en una mena de mini conflicte, de moment, sobre una qüestió que almenys per a nosaltres és molt clara. I després sí, hem fet un manifest científic, ho vam fer des del primer dia que vam veure el projecte, un projecte que sortia abans de que sortissin els plans d'ordenació municipal i que a mi, quan me lo van presentar, jo pensava pues, que no tocava i que no li vaig posar fins que vaig veure els famosos mapes, que tinc que dir-ho, perquè aquests mapes estan aquí. Una altra cosa, sí, perquè volia també fer un afegit en aquest tema més del manifest científic. Dos minuts. Parlem molt d'economia blava. Parlem molt d'economia blava. Hi ha un concepte absolutament erroni a prop de l'economia blava. Hem treballat en Nacions Unides, sembla això. L'economia blava és aquella economia del medi marí que es fa sense modificar la salut dels ecosistemes i la resiliència d'aquests ecosistemes. El fet de fer una activitat al mar no significa que sigui economia blava. I en aquest moment el nostre concepte és que aquest projecte no forma part de l'economia blava. Forma part d'una economia tradicional marina
que afecta determinades qüestions d'estructura i funcionament dels ecosistemes. I per finalitzar, la qüestió que el senyor Pujoan deia, jo també vaig participar en l'avaluació estratègica ambiental de l'eòlica marina del 2009. Va ser, sabeu que quan es presenten uns plans tenen que tindre una avaluació estratègica, i aquest mapa era el mapa que hi havia en aquell moment, en el qual les zones protegides o zones de costa eren zones excluïdes, i hi havia tota la zona aquesta groga que era en zones encondicionants. Quan va sortir el pla d'ordenació, la Covid ens va desmuntar les reunions que tenien a Madrid, i de sobte va aparèixer més o menys el mateix mapa, és diferent, però és el mapa que té el pla dels plans d'ordenació en la regió levantina balear. Les zones grogues són zones on no es poden presentar aquestes instal·lacions, les zones grogues són zones condicionades, i apareix aquest triangle entremig de la condicionada i la d'exclusió on sí que es pot fer. Bueno, la veritat, és evident que és el millor lloc des del punt de vista de vent per a col·locar una estructura, però no és el millor punt des del punt de vista ambiental per a col·locar aquesta estructura. I jo diré que és molt simple d'entendre, molt simple d'entendre. Tu tens el golf de Lió, on poden tindre aquestes regionades francesos, i el golf de Lió té aquesta amplada. Quan arriba a la part catalano-francesa, catalano-espanyola, fa així. Fa el vent. On hi ha més vent, hi ha més energia, hi ha més productivitat, hi ha més pesca, hi ha més biodiversitat, hi ha tot això per al qual tant els francesos a França com nosaltres hem col·locat, en el cas nostre veig que no prou bé, totes unes estructures de conservació. Si miren França, tindrà una estructura de conservació enorme. Nosaltres tenim parxes. I en un d'entre els parxes es vol col·locar aquest projecte que afectarà l'estructura i el funcionament d'aquestes taques de conservació que hi ha al voltant. Crec que no és el lloc. No és que estiguem en contra d'aquest tipus, en absolut, però no en aquest lloc. Aquest lloc no és l'adient per a aquest projecte en concret. Jo deixo això. Gràcies. Gràcies, senyor Cerdà. Té la paraula l'enginyer Joan Vila, que és president de la Comissió d'Energia de la PIMEC. S'ha destacat en els últims temps per articles d'opinió sobre el tema. Molt bé. Sí, es queda aquí. Endavant, sí. Bona tarda, em sentiu? Sí. Bona tarda a tothom. Jo voldria, d'alguna manera, ser punyent. Aquest parc, renovable sí, i aquest sobretot. És a dir, vull començar per aquí perquè entengueu la importància que jo dono en aquest parc veient-lo des de Girona. El problema que tenim tots plegats és que no parlem les mateixes unitats. El senyor de l'Estatit deia és que nosaltres tenim 120 projectes per fer això i ens sobrarà energia per ajudar a la resta de Catalunya. Escolti, ja li asseguro que això no és la veritat, ja li asseguro jo. És a dir, no està veient la magnitud del problema. Perquè vostès i gairebé tothom, quan parlen d'energia, només parlen d'electricitat. De fet, aquí hem fet aquest error. És a dir, hem dit aquest parc de 500 megawatts subministra la meitat de l'electricitat de la província de Girona. Escolti'm, però és que l'energia no és només l'electricitat. L'energia és el transport, la mobilitat, l'energia és els productes que consumim a casa, l'energia és tota la nostra vida. Per tant, quan mirem això, quan mirem el problema energètic, l'hem de veure amb tota la seva magnitud, no només l'electricitat. I serà justament electrificant l'economia que resoldrem bona part d'aquest problema que tenim. I he volgut
començar per aquí, perquè sovint un altre diríem, concepte que es deixa anar de seguida és dir, no, és que hem de deixar consumir, hem de consumir menys, hem de decreixer. Cert, decreixerem, però no hem de posar l'objectiu amb el decreixement, sinó, sobretot, amb la descarbonització i amb la desmaterialització de l'economia. I ara explicaré una mica per què això és important. I això ja ens porta, de per se, a consumir molta menys energia. I si aprofitem el coneixement que tenim a la societat, que tenim molt coneixement en aquest moment, i el posem en pràctica i som realment diríem, oberts a voler aplicar-ho, segur que podem fer tot aquest camí. Aquí, si veieu, en aquesta gràfica que hi ha l'índex de desenvolupament humà on ens trobem, diríem, els països d'Europa entre 0,8 i 1, tot el consum per càpita doncs està entre 6 i 10, tots els països europeus, tonelades per càpita a Europa. I hem de baixar fins a 1,7. Això és espectacular, això és una revolució, això no és qualsevol cosa. Hem de baixar el 70% de les nostres emissions. I si us posés la mateixa gràfica en materials, seria exactament el mateix. Hem de baixar un 70%. El bo és que ho podem fer. Si tenim prou coneixement i tenim prou coses a la societat com per poder-ho fer. I el problema que tenim tots plegats és que tenim una societat que es nega a fer aquest camí. Tenim un fre, diríem, social, una barrera a fer el camí, i això fa que al món de la política li costi prendre decisions, també en el món dels empresaris els costa prendre decisions, i tot plegat ho fem molt lent. Però el camí el podem fer. El problema que tenim és aquest. És a dir, realment tenim una economia que se'n va anar per uns altres costats a partir de l'any 78, a partir de Milton Friedman. Aquest és el problema que tenim al món. O sigui, a partir de que l'economia es va financiaritzar, va aprendre a fer anar el crèdit i que si no hi havia prou peixos, doncs invertíem en motors més grans a les barques perquè poguessin anar més a fons i més lluny. I per tant, així es pescaven més peixos. Aquest és el problema que va engegar a Milton Friedman a partir de l'any 78. Però deixem això estampau, tot i que si us mireu aquella gràfica d'allà dalt, ja us aviso que estem en greu perill. Fixeu-vos, en vermell és el PIB mundial i en blau és el deute mundial. És a dir, què vol dir això? Que el món ja no sap viure sense incrementar el deute permanentment. No en sap. No en sap. I el cas de la pandèmia ens ha portat ja a un nivell insuportable. Veurem com acaba això. No pot acabar bé. Però deixem això, que avui no toca. Aquest és el diagrama Sankey de l'IKN, i us oposo, perquè veieu la complexitat que tenim en el món de l'energia. A l'esquerra hi ha l'energia primària, a la dreta hi ha l'energia final. L'any 2019, Catalunya va consumir 295 terawatts hora. Un terawatt hora són 1.000 gigawatts hora i un gigawatt hora són 1.000 megawatts hora. Doncs Catalunya va consumir 295 terawatts hora, però d'energia primària van entrar, però només en vam tenir disponibles 165. On es van perdre la diferència? Amb transformacions energètiques. És a dir, generant electricitat amb rendiments del 30 o 33% o el 35%, amb tot això vam perdre aquesta diferència. Però encara hi ha una cosa més greu, que és que dels 165 terawatts hora que ens va arribar als usuaris, només n'hem fet servir 51, que és un 17% de l'energia primària. I això és una bestiesa. I aquesta bestiesa l'acabem de rematar amb aquest gràfic. Això és un gràfic de les matèries del món. A l'esquerra, l'entrada de matèries. A la dreta, aquí baix, en taronja, el que diríem acumulem com a béns de llarga durada, que és un 27% de l'entrada. La resta, un 60% i escaig, menys aquell 9% que retorna enrere en reciclat, la resta ho dilapidem, o bé amb abocadors o bé a l'aire en forma d'escalfament o en forma de CO2 a l'atmosfera. L'home s'ha convertit en una màquina de dispersar recursos. Els agafa, piuf, i els deixa, i ja està. I així anem fent i ens anem enganyant. Per tant, el que cal és frenar aquest concepte, frenar aquest procés. I cal fer-ho de forma ordenada i de forma intel·ligent, que som capaços de fer-ho. Amb aquests dos Sankeys
faltaria encara el Sant Caí del 2050, però és igual, ja n'hi ha prou amb aquest, es pot veure per què. Per què perdem tanta energia? En el vector de dalt, aquest vermell de dalt, que és el vector de les pèrdues de generació elèctrica, si fem la generació en renovables, veieu com quasi bé l'hem eliminat. El vector de baix, que és aquest que ve del transport i que se'n va i que el llancem, ens costarà més fer-ho el 2030. Ens haurem d'esperar segurament el 2050 per electrificar i per resoldre tot el problema de l'energia del transport, que és més complexa que no pas l'energia, la generació d'electricitat. Tot això és possible fer-ho, i d'alguna manera ens porta a que ja el 2030, si perdíem un 69% d'energia, aquest 2030 doncs, ja passem, doncs, penso que és, ara no ho veig, però en fi, la reducció és considerable. I el 2050 gairebé arribem a una xifra, diríem, insignificant. El cas és que tot això es pot fer. Jo fa molts anys que tinc tot un camí fet, una ruta a través del CO2. Avui no us explicaré això perquè seria un altre debat, però sí que us vull recordar, parlant de CO2, que és que el follon que tenim a l'electricitat, en part, es deu a no haver fet bé aquest camí. Aquest camí no l'hem fet bé. Perquè què diu aquest camí? Aquest camí diu que ha de ser neutre fiscalment el CO2. Us recordeu que ara que la Teresa Ribera abans d'ahir va dir que retornava tots els ingressos de CO2 a la factura? És per no haver-ho fet bé des del principi. I si no fem bé aquest debat, la castanya que ens fotrem serà de consideració, perquè això anirà passant amb tot, anirà passant amb el CO2 que anirem aplicant a la gasolina, en els cotxes, arreu, a tot arreu anirem aplicant el CO2. I si no es fa bé aquest debat, doncs els problemes polítics seran sonats i els problemes de contestació social seran importants, perquè el problema que hi ha és que no és just i hi ha molta gent que no podran seguir tot aquest camí de transició energètica perquè no tindran recursos per fer les inversions. Per tant, això convé fer-ho bé, però no és el debat d'avui. Ara, què podem fer, diríem, per fer tot aquest camí? Hi ha un munt de tecnologies que les hem de fer servir per fer tot aquest camí. I totes aquestes tecnologies són disruptives. Tant el cotxe elèctric com la bomba de calor són màquines que ens porten unes eficiències, uns guanys del 300%, del 270%. Són màquines que ens porten una eficiència gran. Per tant, el que hem de fer com a societat és aplicar tot el coneixement que tenim en baixar tots aquests consums amb energia primària. Tenim el coneixement. Però, a més de fer això, que ja ens porta uns guanys considerables en consum energètic, ens convé fer canvis conductuals. Perquè els canvis conductuals, ara us parlo de memòria, si de 44 milions d'emissions de tones d'emissions de CO2 que tenim a Catalunya, amb els canvis tecnològics fins al 2030 podem arribar a 11 milions, amb els canvis conductuals podem fer un estalvi de 4 milions i mig. És molt. És molt i a més és immediat. No hem d'esperar a tenir totes les inversions fetes, tenir tots els plans d'inversions, tot el diner preparat, diríem, per fer tot això. Això és gairebé immediat. Per tant, estem obligats a canviar de conceptes i a fer possible que tot això funcioni, des de coses que ja sabeu, no? Des de carrils bici fins a... Bueno, hi ha algunes coses que soc una mica diríem, punyent, com per exemple obligar les noves construccions a posar plaques fotovoltaiques als teulats. Això és bastant punyent, no? Però bueno, coses que haurien de ser normals que encara no ho són. El transport públic modal, en fi... Hi ha tota una quantitat de coses que podem fer, diríem, com a societat per canviar la conducta i per diríem, fer més fàcil que aquesta transició doncs, es faci de forma planera. I dit tot això, quin és l'escenari pel 2050? Aquests 295 terawatts hora que teníem com a 165 amb energia final, el 2050 poden ser 104 o, segons l'ICAEN, pot arribar a ser a 120. Abans que sortís el model de l'ICAEN, el nostre era de 104. I aquests 104, com els podem produir?
El teulat, sí, en podem fer molts els teulats, eh? En podem fer 4 terawatts hora, 4 més en els teulats industrials, 10 en els teulats industrials, 10 en els teulats ramaders, però no sumem, és a dir, 8 en biomassa i biocombustible, però ens queden 71 terawatts hora que els hem de fer a terra, tant eòlica com fotovoltaica i eòlica marina. Si ara això ho passem a potència, el 2050 ens trobem amb aquesta potència, és a dir, 20 gigawatts posats a teulats, 13 a terra, 13,5 eòlica i 1,7 més dels uns, més del que ells proposen, amb eòlica marina. I això, ens agradi o no ens agradi, ho hem de fer. Mira, heu dit que l'impacte es podria resoldre d'una altra manera. Jo ja no parlo dels 33 que ell parla, 33, jo ja parlo dels 66, jo parlo ja dels 1.000 megawatts. Si hem de fer 1.000 megawatts amb eòlica terrestre, necessitarem 300 molins. Hi va haver una persona que em va dir, ho repartirem a cada poble, a cada municipi ho repartirem. Toquen a 4 molins per poble. És un impacte brutal. Això sí que és un impacte que és insuportable del tot. L'impacte del parc Tramuntana, al nord, hi tindrà el parc de l'Eucaté, situat en un parc natural. En un parc natural. Els francesos posen el seu parc flotant en un parc... No està a 80 quilòmetres. No, es veurà des del Cap de Creus. I ara acabem anant amb la província de Girona, que és una mica el marc de tot això. Si ara tenim a Girona una energia primària de 29 terawatts hora i energia final doncs, baixa 16, el 2030, amb tot això que us he explicat, aquest camí tecnològic, podem baixar l'energia final a 14 i el 2050 baixar-ho fins a 10. Ara bé, com ho generem això? Doncs a Girona tenim els teulats que tenim. 1,1 terawatts hora, més els industrials 0,8. El parc Tramuntana ens aportaria 4,5, que és el 45% de tota l'energia de la província de Girona. No només de l'elèctrica, de tota l'energia de la província de Girona. És a dir, mobilitat, indústria, serveis, tota la indústria. Biomassa més hidràulica, 0,5, i fotovoltaica a terra, que hauria d'anar a 2,3 gigawatts, que torna a ser una xifra d'aquelles considerables, ens aportaria 3,7 terawatts hora. Vull dir amb tot això que el debat energètic no és fàcil. La transició té costos, i aquests costos s'han de veure com a costos. Si s'han de veure com a costos, siguin, possiblement, han de ser, en algun cas, ambientals, en altre cas, han de ser paisatgístics i han de ser costos suportables. És a dir, la transició no la farem sense cost. Però és que hi ha una cosa que és pitjor. No fer la transició encara té un cost molt superior. Perquè no fer la transició vol dir que no vinguin turistes, vol dir tenir el mar acidificat, vol dir perdre collites per la sequera. És a dir, no fer la transició és infinitament pitjor que no pas fer una transició ben feta. I això és tot. Gràcies. Gràcies, senyor Vila. Bueno, la nostra directora de... Perdó? Sí. Bé, tancarà... Després tindran un dret a rèplica tots vostès, eh? Tancarà l'acte d'intervencions la directora de l'Institut Català de l'Energia, senyora Marta Morera, que els haurà escoltat amb molta atenció a tots vostès i que tots estem esperant també la seva posició. Té la paraula. Moltes gràcies. És difícil tancar aquest debat.
com a representant de l'administració, a nosaltres ens toca prendre la decisió i, evidentment, si jo personalment l'hagués de prendre ara, en aquest moment, amb les dades sobre la taula, seria un sí rotund, perquè amb les dades que tinc per part de l'ICAEN, els tècnics de l'ICAEN que han elaborat la Proencat 2050, amb dades també a 2030, que sempre ens fixem aquests objectius a tan llarg termini i això segurament ens evita aquesta necessitat de córrer que realment hi ha ara mateix. I les dades de l'informe de l'IPCC, que ens diu que si ara mateix deixéssim d'emetre totes les emissions del món, tot i així seguiria augmentant la temperatura de la Terra i tenint les conseqüències que ja estem començant a viure ara del canvi climàtic durant uns quants anys més encara. Per tant, estem en aquest moment en què no hem fet els deures que hauríem d'haver fet fins ara. Ara els hem de fer ràpid i no hi ha cap solució que sigui d'impacte zero. Per tant, s'han de posar les coses sobre la taula, aquí se n'han posat algunes, però sobretot tenim, per una banda, la part social, que és molt difícil transmetre tota la informació sobre com funciona el sistema elèctric, l'energia, tot el que hi ha darrere. Jo porto anys amb el tema i encara hi ha coses que em costen molt d'entendre. Llavors, com fer entendre això a la ciutadania? És molt important que tots els que tenim part a haver de donar aquesta informació siguem rigorosos, siguem clars, siguem concisos, no? de donar les grans dades que fan que la gent pugui entendre per poder entre tots prendre les decisions finals. En el cas concret del Parc Tramuntana, jo és dels projectes que menys em pot preocupar dels que tenim en vista, perquè precisament m'han presentat dues vegades actualització del projecte amb les dades, he vist com ha anat evolucionant, he vist tota la tasca que han fet de voler modificar el projecte i adequar-lo a parlant amb uns, parlant amb els altres, que entenc que és el que s'ha de fer. Entenc que hi ha el Pla d'Ordenació Marítima, que és el que és, i que també em consta que ha estat una feina exhaustiva i ben treballada. Llavors, és que poc dubte més de moment em genera. De totes maneres, no conec la proposta d'Emporium 21. La coneixeré, ja hem quedat que quedaríem un dia, amb les dades sobre la taula podem veure, però tot i així, és el que deia el Joan, sí o sí necessitem, el que comentava al principi el Sergi, també quin model volem, no? Jo soc partidària de generar l'energia el més propera al consum, per tant, amb les dades de Proencat és això, com ens podem generar el 50% de l'energia a Catalunya el 2030, de forma renovable i com el 100% el 2050. I de moment aquest és el full de ruta. I amb una versió primera tenim les dades que més o menys presentava ara el Joan. Podem fer que ja ens costarà el 30% que volem amb teulats, comunitats energètiques, arribar al màxim d'aquest 30%? Sí, però que necessitem també altres instal·lacions més grans, està claríssim. Llavors, a terra o a mar, si a terra, el que comentava el Joan també, l'impacte encara és molt més gran, aquí ens estem adequant a que sigui l'impacte més baix possible, crec que no hi ha dubte. De totes maneres, trobo molt interessant un debat com el d'avui, animaria que es fes el seguiment, no? Un cop també anem contrastant unes visions i les altres. Crec que la societat ho necessita, que ho hem de posar sobre la taula com a emergència que és, i poca cosa més. Jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies, senyora Moreira. Una opinió molt contundent. Escolti'm, ara tenen un dret a rèplica, primer, lògicament, representant de l'empresa,
per aplicar les coses que s'han dit aquí i vostès també poden tenir la seva oportunitat si m'ho demanen. Té la paraula el senyor Maller. Sí, gràcies. Sisplau, em podeu posar a la pantalla? Un momentet. Molt bé. Començaré com he començat abans. Dades. Primer, donar dades concretes sobre coses que s'han dit en aquest debat, que és important comentar. Hem parlat de França, què fan els veïns francesos, no? Han donat una dada que el parc francès deia que està a 40 quilòmetres de la costa. He entrat ara mateix a la web del projecte francès, que es diu l'EUCAT, que està a prop de Perpinyà, i ho poden consultar vostès mateixos. Aquí poden veure distància a la costa, 16 quilòmetres. No són 40, són 16. Part tramuntant està a 24, del Golf de Roses. Les dades són importants. Torno a insistir en alguna dada que s'ha donat que no és correcta. No són 80 molins, són 35 molins els que estem planificant. S'ha parlat dels pagesos. Nosaltres tenim claríssim que és molt important parlar amb els pagesos per la línia d'evacuació. Ja hi estem parlant. Hem tingut reunions amb tots els pagesos per on passa l'evacuació. Hem mirat límits de parcel·la, hem mirat per on passar per afectar el mínim possible els conreus. Tot això es pot fer. Tot això es pot fer. En parlaven abans de la complexitat, que com això és molt complexa, aquest projecte, més val no començar-ho. Això no puc acceptar-ho. Aquí a Catalunya tenim enginyeries, tenim biòlegs, tenim científics de prestigi i la complexitat d'un projecte no ens ha de frenar. Ho hem de treballar, hem de preparar la documentació, posar-se sobre la taula i fer un debat amb dades, un debat seriós amb seny. Després, el tema de l'escala, això se n'ha parlat, no? Jo estic convençut que hi ha solucions de generació descentralitzada per abastir el Club Nàutic Estartit, per abastir l'Empordà. Això n'estic convençut. No competim contra aquests projectes, no competim. Fa falta tot. Els projectes d'Emporio 21, que ha comentat la plataforma, els projectes del Club Nàutic Estartit, però aquí estem amb un ordre d'escala diferent, ho deia en Joan Vila. Estem parlant de país, projecte país, sobirania energètica de Catalunya. I això s'arregla amb un ordre de magnitud de generació diferent. No competim aquests projectes, no estem competint pels fons Next Gen entre els projectes grans i els projectes petits. No, hem d'oblidar-nos d'això de competir. Tot fa falta. I el que fa falta és posar sobre la taula els projectes ben estudiats, amb un debat seriós, amb seny, i decidir model de país. Això és el que volem fer amb dades sobre la taula. S'ha parlat abans d'Observatori de Paisatge. Perfecte. Si podem portar l'Observatori de Paisatge i debatre amb ells, ideal. Quanta més gent participi en això, millor. No tinguem por d'això. Científics. Aquí també volia ensenyar una cosa. Aviam. Científics. S'ha parlat molt avui, és un debat tècnic, sobre la zona aquesta, l'EVA aprovat pel Ministeri. Aquí, per aclarir-ho, aquí poden veure la zona que efectivament el Ministeri, el Miteco, a Madrid, ha aprovat. Això ha portat anys de feina al Miteco. Em sembla que tota la informació són 4.000 pàgines. Molts científics han participat. I efectivament, dins d'aquesta zona, l'EVA, n'hi ha un petit polígon on en teoria és una zona sense restriccions. Nosaltres, per principi de prudència, no considerem que estem en una zona sense restriccions. Nosaltres estem treballant el projecte com si estiguéssim a zona restringida. Ens n'oblidem. Potser és un error. M'és igual. Estem treballant de forma seriosa com si estiguéssim a zona restringida per aportar tota la informació que cal per validar aquesta ubicació. És a dir, jo aquest debat de si és zona restringida o no restringida, me n'oblidaria. Ho podeu considerar, científics, que treballem en zona restringida. I això és important dir-ho. Entenc que el CSIC i el Centre d'Estudis Avançats de Blanes han participat amb els POEM. Els POEM diuen sí, aquí es pot fer. Però tot i així, tot i que digueu sí, aquí es pot fer, farem l'impacte ambiental, treballarem per aportar totes les dades que això ho validin. No ens fa por la complexitat. No ens fa por la complexitat del projecte. Ho farem. Tenim un equip potent, seriós, i farem un projecte sòlid. L'únic que diem és temps. No, vull dir, jo crec que ara mateix aquest debat, part tramuntana sí, part tramuntana no, és estèril.
temps. Fem un debat seriós, posem els papers sobre la taula, mirem-ho, treballem junts. No, no, no això d'un debat de... No, això no ho veiem. I això és una mica el... S'han parlat de moltes coses, però... Bueno, economia blava. No ens parlem en Greenpeace, parlem en World Wildlife Fund. El nostre projecte respecta totes aquelles coses que Greenpeace diu que s'han de respectar. És economia blava. Greenpeace diu, l'eòlica marina, especialment la flotant, com és la nostra, és una eina vàlida per descarbonitzar. És una bona solució, ho diu Greenpeace. Diu, feu el projecte en una zona idònia i endavant amb l'eòlica marina. Hi ha principi d'urgència. A part del principi de prudència, amb el canvi climàtic hi ha principi d'urgència. Posem-nos a treballar perquè això és un tema important. I això jo crec que són les coses. Una altra vegada, cridar els científics, la resta de gent de l'Empordà, a buscar consens. Aquest projecte té costos, com deia en Joan Vila. Concepte de transició justa, s'haurà de buscar un encaix al territori, s'haurà de compensar el territori, però creiem que aquesta solució es pot trobar. Gràcies. Gràcies. Senyor Cerdà, per al·lusions. Sí, bueno, l'al·lusió la deixaré per al final perquè tinc dues coses abans que vull dir. La primera, m'ha decebut molt la teva intervenció i parlaré amb les tres persones que tinc aquí al costat, perquè si alguna cosa tinc que dir d'algunes coses que he escoltat avui a aquesta taula és, l'he intentat dir d'una manera que quedi clar, un discurs modern en la paraula, però molt vell en les formes. Les estem dient, des del punt de vista de la ciència, de que no es pot destruir més la biodiversitat. No, perquè l'IPBES i l'IPCC estan parlant avui mateix amb una idea de l'Equitable Carbon Neutral Nature Positive World com a objectiu de desenvolupament per al futur. Hem de dir prou a la destrucció de la biodiversitat. La destrucció de la biodiversitat a Espanya, dintre de la llei, és el bon estat mediambiental. O sigui, tindràs que treballar moltíssim en el teu informe Tecnoambiente, tindrà que treballar moltíssim per dir-nos a nosaltres que respectaràs el bon estat mediambiental dels parcs que hi ha al costat de la casa on el fas. Tu mateix t'has contestat en el sentit de dir, quan has parlat de Greenpeace, no sé amb qui parles de Greenpeace, perquè Greenpeace no parla amb ningú, però amb WWF has dit, i tu has dit, l'has dit, és que l'has dit tu, o sigui, sí, sí, i evidentment, jo he parlat amb en Marco Lamberti la setmana passada, i perfecte, sí, sí, la eòlica marina, jo l'he dit al principi, sí, però no en qualsevol lloc. I tu has dit, zona idònia, exacte, és buscar la zona idònia, perquè aquesta no lo és. I després, per concluir, la qüestió dels plans d'ordenació no estan aprovats. No estan aprovats, estan en període d'al·legacions, s'han presentat les al·legacions. Jo encara tinc explicacions a Sagrera Garrigueta i no a tota la gent que l'està treballant perquè ha sortit aquesta taca allà. Perquè aquesta taca que ha sortit allà no és inocua. No és inocua. T'està dient a la regió Levantina Balear, en un any abans de que sortís el pla d'ordenació municipal, a on es té que col·locar un parc eòlic. No és inocua. I jo remetré una al·legació que anirà més per sobre de les al·legacions que s'han presentat ara per dir que el tema de l'enfoque per ecosistema no està contemplat, perquè solament s'ha parlat a l'hora de deixar l'eòlica marina en el nou estudi ambiental estratègic molt fluix que ha sortit al costat del pla de regeneració marítima com la indústria. I no s'ha parlat amb els altres agents socials que a l'enfoque per ecosistemes obliguen a fer-ho. O sigui, que aquesta taca blanca, a mi em perdonin, no que, jo, o sigui, fas molt bé, això està claríssim, fas molt bé en suposar que això serà una taca groga, perquè tindria que ser una taca groga. Però ja et dic, o sigui, pensar que tu col·locaràs 36 o 60, els que vulguis, aerogeneradors a aquest lloc i no tindrà ninguna afectació sobre l'estructura, els funcionaments i els serveis de l'ecosistema que donarà per a la gent que viu a la regió, home,
també nosaltres estem a l'altra banda, nosaltres ja diem per avançat que aquest no és el lloc idoni, que hem de buscar un altre lloc. I he mirat, perquè he mirat el tema de l'EUCAT, perquè no sabia on estava, i torno una altra vegada, a part de que són solament és un pla pilot, l'EUCAT està en la plataforma continental del Golf de Lió, és així. I la zona on tu poses el tema, la plataforma continental és així. I aquesta banda de l'EUCAT, la biodiversitat que tenen, no té ninguna comparació amb la biodiversitat que tens en aquest lloc. Per què? Perquè els condicionants aerodinàmics, els condicionants atmosfèrics, els condicionants hidrogràfics, la dinàmica d'aquesta zona és una zona molt, molt concreta que trobaràs molt poques a la Mediterrània semblant-se a això. I clar, evidentment, per això, sobretot el Josep Maria, des de fa molt de temps, se'n va empecinar que això té que ser una zona dedicada a la conservació. I Catalunya necessita aquestes zones dedicades a la conservació. Necessita d'una punyetera vegada que sapiguem que no es pot destruir la laguna de la Ricarda perquè tenim que fer un nou aeroport, perquè aquell s'ha determinat que és una zona dedicada a la conservació. I no perquè lo digui jo, o perquè lo digui Josep Maria, o perquè lo digui WWF, perquè les organitzacions internacionals com Nacions Unides ens estan recomanant des de fa temps que siguem nature positive, no més degradació. I si tu vols recomanar que això ho facin al Brasil, tens que començar per la teva casa, perquè si no, quina recomanació faràs? I perdona, perquè ara sí que he sigut passional. Primer. Senyor Puigjoan, sisplau. Primer el senyor Puigjoan. I després el senyor Vila. I després potser... No, de fet, jo no tinc res a dir. Jo crec que ha parlat molt clarament el senyor Sardà. El món científic crec que de manera rigorosa doncs, ha exposat el que és aquesta zona i d'això en vivim a l'Empordà. I per tant, el turisme en allà és un turisme, sobretot, molt relacionat amb el medi ambient. I això és una cosa que no es pot transformar en un macroparc eòlic, tot i que, entenent el que diu el senyor Vila, és necessari que la societat faci instal·lacions de tot tipus. Però, com he dit jo al principi de la meva exposició, s'han de trobar els llocs idonis i trobar un pacte social de quins són aquests llocs per posar aquestes instal·lacions macro, que no instal·lacions de sostenibilitat. Perquè les gestacions de sostenibilitat que pugui fer el territori, que pugui fer Emporium 21, des d'Emporium 21, que evidentment podem donar una resposta de quantitat d'energia molt similar a la d'aquests macroparcs, sens dubte estaran molt més integrades en el territori, perquè és el mateix territori qui escull allà on van totes aquestes instal·lacions d'aerogeneració, fotovoltaiques, etc. Som les mateixes cooperatives, els mateixos clubs, les mateixes empreses, les mateixes, el mateix de casa teva el poses allà on creus que és important posar-ho. I un macroparc és una invasió. Per tant, aquestes invasions han de ser pactades a nivell nacional i no rebudes, com en aquest cas, com un càstig a l'Empordà. Senyor Vila, sisplau. Un parell de coses. Que ja voldríem que totes les empreses que presenten projectes renovables a Catalunya, a Espanya i poder a Europa tinguessin l'alçada d'aquesta empresa que intenta pactar amb tothom i parlar amb tothom. És a dir, jo penso que realment estem davant d'un cas espectacular i, realment, i ho agraeixo, realment agraeixo que tinguin aquest nivell de debat. I la segona, una cosa que vaig dir als hotelers a Girona. I ara faig el mateix que vaig fer aquell dia, aixeco, allargo el braç, ella ha dit, mireu cap allà i veureu els mil·límetres al molí. I jo dic, ara mireu, agafeu el dit, i ara mireu 2030. Ara enfoqueu bé, 2030. Vosaltres us penseu que el 2030 els seus clients vindran amb cotxe dièsel o amb cotxe de gasolina? No. Vindran amb low cost? No. Vindran amb cotxe elèctric. I què més vols dir-li al teu client que aquell cotxe elèctric es carrega amb allò que tens allà davant? Sisplau, aquest és el món. Sí, alguna qüestió més? Perquè si no, donem la paraula al públic. Algo molt ràpid. Treballarem junts. La complexitat no ens preocupa. Totes aquestes dades que estàs demanant
i treballarem. Això hi pots comptar. I una altra vegada, no competim amb els projectes de generació descentralitzada, tots són necessaris, eh? És així, eh? Penseu-ho. És necessari. És un tema de model de país, és un tema de sobirania energètica i de model, d'escala. Mm? Ja està. Hola. Sí. Bueno, primer no he entès amb què havia decebut, però bueno, ja ho comentarem de forma personal. Jo he posat... He dit, em falta conèixer l'altra part. I amb... El primer que has dit és me posicionaré a favor del projecte. Sí, això amb el que tenia jo sobre la taula. I llavors he dit, i m'he de seure amb tots i veure que hi ha l'altra part. Però en tot cas es necessita tot. En tot cas, aquest tipus d'instal·lació, a mi encara no he entès el tema de la protecció de la biodiversitat, en què afecta. Jo el que conec de moment del projecte no afecta a la biodiversitat. Està en una zona de veda, respecte, inclús millora el que he llegit fins ara. Si hi ha un estudi científic amb dades, etc., amb arguments que digui el contrari, llavors és aquí on jo estic dient que seguin les parts i proposta contra proposta, dada contra dada. Ja està, és tan senzill com això. Però jo, en les vostres exposicions, no he vist dades, no he vist coses concretes. I jo la proposta és, seiem tots en una taula i anem veient punt per punt. I que jo pugui entendre de lo que hi ha proposat aquí, per què no? I quin argument hi ha de l'altra banda, ja està. I aquí hi ha... urgència, no, volia dir una altra cosa. I llavors està la part que dèiem de no cal forçar un argument, no cal manipular la visió. L'impacte visual és el que és. Per què deformem un argument? Si tenim prous arguments com per rebatre una cosa, per què ens hem d'inventar? I el que deia al principi, crec que hem de ser seriosos, amb dades, em repetiré, però crec que és necessari contraposar un argument amb l'altre i a partir d'aquí prendre la decisió. Una breu, última, brevíssima, per donar lloc al col·loqui, que tindrem un quart d'hora només per al col·loqui. No, simplement, parlem seriosament, no? Té molta més fiabilitat les 1.800 empreses que hi ha al darrere d'Emporium 21 i de la indústria catalana, que no una empresa que, de moment, està representada per una enginyeria, amb tota la solvència que té. Però, segons la presentació que ens va fer el senyor Ametller, són grups d'inversió americans, grups d'inversió de, sembla ser, de, no, de Miami, de Califòrnia... Bé, doncs ens agradaria conèixer l'empresa, sisplau. Senyor Ametller, breument, eh? Som transparents, està a la nostra web i tothom ho pot llegir. De moment, el que és la promoció d'aquest parc, i som dues empreses, Sener, tenim una, Sener som una empresa que portem a Catalunya molt de temps, tenim un edifici Cerdanyola amb 400 enginyers i estem treballant. Hem fet projectes renovables per tot el món, ara hem fet plantes termosolars a Sud-àfrica, al Marroc, som enginyers pancaires que ens dediquem a això, punt. I el nostre soci, en aquest cas, i el nostre soci és Blue Float, que és una empresa especialista en eòlica marina, que venen de fer a l'equip directiu un parc a Portugal, flotant, molt semblant amb aquest, i que estan recolzats per inversió americana. I són gent que ara està fent parcs, planificant parcs a França, a Escòcia i Àsia. És una empresa solvent. Per tant, som aquests les empreses. Ho podeu veure a la web. Per favor. Per favor. Obrim un col·loqui, si us sembla. Tenim un problema que no tenim, per qüestió, és un problema de l'Ateneu, perquè tenim aquí molts micròfons i no tenim un micròfon. Per tant, haureu de parlar sense micròfon. Feu la pregunta concreta amb la persona concreta, si us plau, perquè la gent que ens segueixi per internet... Ah, sí, bueno, però no ens el deixaven agafar pel tema del Covid, però bueno. Escolti, ara ja està fet. O sigui, endavant. Ho sento molt. Vostè li ha passat, però ara... A veure, molt ràpidament, perquè tenim poc temps. En primer lloc, felicitat.
Santi, bueno, perquè un país modern ha de ser capaç de fer aquests debats i hem demostrat que es pot fer amb arguments i amb informació. I després felicitar-vos a vosaltres, perquè això tampoc no és normal, com ha dit en Joan, no? El projecte Castor ningú va explicar res i després ha acabat com ha acabat, no? Per tant, felicitats pel debat, felicitats per l'obertura del dia. Jo dues consideracions al projecte Tramuntana. La primera, dius que no és competitiu, però vosaltres aspireu a captar fons New Generation. I els fons, perquè la inversió en eòlica marina és una inversió cara. La inversió per megawatt és molt superior a les inversions als altres. Per tant, sense fons New Generation no hi ha viabilitat del projecte. Per tant, sí que entreu en competició pels New Generation. Jo recordaria que a Catalunya es van sumar projectes per New Generation per 40.000 milions d'euros i tots sabem que no arribaran més de 10.000. Per tant, vostès seran competitius d'aquests diners i, per tant, hauran de demostrar que les utilitats marginals d'aquest projecte són superiors al de les alternatives. Per tant, el primer moment. Sense això, no hi ha projecte. El segon element és que jo us demanaria, amb aquesta idea de col·laboració i de transparència i tal, que afinéssiu les xifres de l'impacte econòmic territorial. Aquestes xifres que es donen no se les creu ningú. 45.000 llocs de treball. S'ha de diferenciar entre llocs de treball mentre la construcció, etcètera, etcètera. Per tant, amb aquest diàleg que dius, afinem aquestes xifres i els veurem. I el tercer lloc és que, en termes, primer parles de potència, després parleu de demanda, de consum i tal, se sol, Joan, se sol confondre la potència amb l'energia. Inclús alguns periodistes ho fan. Vostè parla del 45% de la demanda de Girona. Això seria aproximadament per Catalunya un 4, un 3, entre un 3 i un 5% més o menys estimat. Per tant, aquest projecte no és un model de transició energètica de Catalunya, que és el que ens interessa. I per tant, hem de posar l'accent. Aquest projecte es farà o no es farà? I si es fa, doncs vostès estaran contents, si no es fa, vostès estaran contents. Però el que jo vull destacar és que aquest no és el model per Catalunya, per la transició energètica de Catalunya. El model per Catalunya és Empòrium, o és el que han fet els d'Osona. Per tant, les nostres energies les hem de dedicar a com cada territori fa la seva transició energètica a partir dels propis interessos del territori amb model descentralitzat i participatiu. Res més. Breument, senyor Sommeller. Breu, sisplau, perquè puguin intervenir altres persones. Tu respons. Comences tu? També. Sí. Esperi un moment, sisplau. Contesti el senyor Meller. Contesto o no? Sí, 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 contesto. Aviam, dades. Esperi, per favor, eh? Vaig molt ràpid. Dades socioeconòmiques. Perquè siguin objectives, hem contractat l'Institut Cerdà, que és l'institut de prestigi de Barcelona, i està fent en aquests moments l'estudi socioeconòmic. Tenim ja una versió d'esborrany, hem de seguir treballant. Quan estigui llest, us el farem públic. Cap problema, som transparents. Preu. Aquí és un tema de maduresa de la tecnologia. L'eòlica marina de fons fixa, que va començar a Dinamarca, Anglaterra, va començar amb costos disparats, 250. Ara està a 80. Totes les tecnologies han tingut unes corbes de decreixement de costos espectaculars. Cal engegar-les. L'eòlica marina, esperem, flotant, esperem que a curt termini pugui estar entre 70, 80, 100 euros megawatt hora. Avui la llum està a 180. Esperem que arribi a ser competitiva, com ho és l'eòlica de fons fixa o com són altres tecnologies. Bueno, ara, insisteixo, ara estaríem entre 70 i 100 euros megawatt hora. És competitiva amb el preu d'avui de la llum. Hem de posar renovables al sistema, no hi ha dubte. Fons europeus. Fons europeus, això ve de discussions inicials quan s'està parlant d'un projecte pilot, petit. Un projecte pilot, que després en parlarem, és un projecte petit, però que té moltes despeses, com és la connexió terra. És a dir, has de fer unes despeses fixes molt importants, però per poca producció. En aquest cas sí que necessites subvencions per aquesta mena de projectes. Competim o no amb altres projectes? Jo entenc que no. Tots fan falta. I en tot cas, Brussel·les decidirà una mica per quina línia hem d'anar. Però insisteixo, tots són necessaris. Per favor. I jo crec que he contestat a tot, no? Sí. Sí, val. Vinga. Senyor Vila, sisplau, i després vostè.
Perdoni, només demano que es presentin, sisplau, el nom. Només una puntualització sobre el 4,3% o 4,5%. És així, de Catalunya. Doncs clar, que és el 50% de les comarques de Girona, compte, clar, diríem, a veure, és que és clar, a quin territori estem pensant? És a dir, si estem dient que cada territori doncs, ha de resoldre la seva generació, sisplau, a mi em sembla que és el cas més clar que tenim a Catalunya de solució. És a dir, que resolem quasi bé d'una tacada la generació Girona. I una altra cosa, un tema més tècnic, de corba de producció. Si tu sumes eòlica, especialment marina, amb la solar, la corba que et dona és bastant similar a la corba de consum de la societat, perquè el vent bufa més a l'hivern, bufa de dia i de nit, i la suma d'aquestes tecnologies dona un perfil de generació idoni. El model de Catalunya serà solar, eòlica i emmagatzemament. I tot això farà falta. Que siguem un 2, un 3, un 4%, en si no és important, és el concepte del model. Per favor. Sí, em presento, Joan Ramon Morante, jo sóc científic, i tinc una pregunta per en Cerdà. Jo celebro que uns científics, i no m'agrada que se generalitzi a tots, com s'ha dit aquí, que s'ha dit la universitat tal diu, no, la universitat no sé si diu, alguns científics de la universitat. Alguns científics de la universitat diuen tal cosa, alguns científics del CSIC diuen tal altra i alguns de l'Institut de Blanes diuen. Però jo celebro que tingueu la bandera de la biodiversitat. Però m'estranya que aquesta biodiversitat solament l'apliqueu al cas marí, que em sembla molt bé, però quan es té que discutir solucions, potser es tindria que discutir la biodiversitat amb totes les altres alternatives terrestres. I m'estranya que no treguis cap argument sobre què seria pitjor. Perquè solucions ideals de dir això és perfecte, bueno, si n'hi ha una, posem-la sobre la taula. Però si cap solució és perfecta i es té que prendre una decisió i actuar, doncs jo celebraria que aquests científics que aixequen la bandera de la biodiversitat també discuteixin i portin arguments sobre com afecta la biodiversitat a altres solucions terrestres. Molt bé. Gràcies. Breu, sisplau. Sisplau, sí, simplement breu. Per l'al·lusió. El desembre de l'any passat, a la revista Science, un grup de científics espanyols terrestres van també elaborar un manifest sobre l'eòlica terrestre en aquest país. La veritat és que l'únic que nosaltres diem és que no hi ha algunes zones que són claríssimes que tenen que estar dedicades a la conservació de la biodiversitat. I tenim pactat, signat, que el 30% del territori tindria que estar destinat a la conservació de la biodiversitat. Tenim 12 o 13% del territori solament fent això. I aquest lloc de la Costa Brava tindria que ser tot dedicat a la conservació de la biodiversitat. I no sé, jo te puc posar en la mateixa línia. Si nosaltres te demostrem que els teus aerogeneradors modifiquen les cadenes tròfiques del golf de Roses, no fas el projecte? Perquè el bon estat mediambiental està dient això. Nosaltres, si no som capaços de demostrar que l'impacte és compatible, l'administració ens pararà el projecte, com és obvi. Són les regles del joc. No, és a dir, per favor. Nosaltres presentarem un estudi d'impacte ambiental. Senyor Cerdà. El presentarem al Ministeri, a la Generalitat el revisarà i si la Generalitat estima que aquest impacte no és acceptable, el projecte no es farà. Ara bé, una cosa que no hem dit. A Catalunya només hi ha un indret per fer eòlica marina, desgraciadament. No n'hi ha cap altre. De moment. Quan tinguis una tecnologia més eficient, tindràs més joc. Bueno, el Ministeri del qual heu participat en l'estudi només diu que hi ha un indret i estem d'acord. Per tant, el debat no és si és idoni, no, és que no n'hi ha un altre de lloc. Però treballarem per demostrar que aquest lloc compleix tots els requisits. Senyor Cerdà, li recordem que la llei de la biodiversitat encara és encara ser aprovada al Parlament, que és un dèficit que tenim a Catalunya. Un dèficit més de les coses que encara queden pendents de fer. Per favor, alguna pregunta més? El professor Gili vol intervenir?
Sí, per favor. Professor Giri ha signat també, junt amb el senyor Cerdà, el manifest crític dels científics amb el parc. A veure, jo crec que potser donaré una dada, no? Que és el que es demana. No? Durant 6 anys vaig liderar el projecte de recerca LIFE que va fer els estudis del Cap de Creus. Durant 6 anys que aquest projecte ha donat lloc a que avui en dia el LIC de Cap de Creus sigui una de les àrees marines més importants de la Mediterrània. Avui en dia, el LIC de Cap de Creus representa 1/3 de la biodiversitat marina o més de tot el Mediterrani. Junt amb les medes, són els indrets més importants de la Mediterrània Occidental i això està publicat, contrastat, amb informes que no apareixen en l'informe previ de l'empresa, però imagino que hi seran. Però mireu, jo només 2 coses. Al començament, vostè ha dit que la tramuntana dona energia, dona vent, dona energia. La tramuntana dona vida. Què vol dir això? Que la diversitat que avui en dia tenim a tot el Cap de Creus, l'hem estudiat des dels 0 metres amb en Rafael i fins als 1.000 metres de fondària, aquella biodiversitat no és d'allí. Els factors que fan que la zona aquesta sigui de les més riques del Mediterrani venen del nord. Pensa que tramuntana vol dir a través de les muntanyes, ve dels Alps. Tots els processos que estan generant, que han permès que avui en dia el Cap de Creus sigui un foc fonamental del patrimoni natural de Catalunya. I va ser l'única àrea que el Ministeri va acceptar que s'estudiés a Catalunya per arribar a aquest 30%. L'única. Perquè de tan evident, penseu que els fons marins del Cap de Creus tenim les úniques poblacions de coralls profons ben conservades de tot el Mediterrani Occidental. Tenim, és a dir, més de 2.000 o quasi 3.000 espècies. És brutal aquest patrimoni. Aquest patrimoni es pot malmetre molt fàcilment per actuacions com aquestes. Diu que no tenim evidències. Sí que hi ha evidències, perquè sabem que tot el que pugui modificar la sedimentació, els corrents, tot això malmet els hàbitats que tenen en aquesta zona. Malauradament, això és una realitat. I nosaltres, els científics, i això és veritat, ens sentim moltes vegades no escoltats per l'administració, però estem acostumats, que vol fer-hi. No? Però a mi ens podem dir la nostra. Hi ha molta informació, hi ha moltes dades, i a mi el que em preocupa, per acabar, és sí que estic totalment d'acord en que m'agradaria que els nostres fills i els nostres nets visquessin en un país amb una energia saludable, diguem-li, però m'agradaria que els nostres nets no perdessin, poguessin encara gaudir d'un dels grans patrimonis que té aquest país, que és tots els fons marins de la zona de Cap de Creus. Són espectaculars. I sabem que totes aquestes estructures, ho sabem per estudis d'altres llocs, ja portem molts anys amb aquesta història, les estructures, tard o aviat ho acaben malmetent. Penseu, acabo, que han trobat al rec de Cap de Creus l'única evidència existent avui en dia de com era el Mediterrani fa 11.000 anys. Són uns esculls fòssils que demostren com estava el Mediterrani. És l'únic lloc de tot el Mediterrani que això es conserva. És un patrimoni natural impressionant. Ho podem malmetre fàcilment canviant el règim de sediments. Què vol dir això? Que aquesta biodiversitat que tenim avui en dia, que encara es conserva gràcies a la tramuntana perquè ha reduït els impactes degut a que no es podia sortir a mar, ve de fa milers d'anys, no és actual. I a mi el que em fa por, ho sento dir-ho, és que paguem un preu tan alt per destruir o malmetre un patrimoni que només que recuperem milers d'anys. Jo m'agradaria que les administracions, que realment teniu no sóc ningú per dir-ho, que us preocupeu pel futur d'aquest país, i de veritat tots ens preocupem pel futur d'aquest país, penseu també que us preocupeu pel futur d'aquest patrimoni natural tan impressionant que tenim, tan poc conegut, però que el podem perdre per les nostres generacions. Avui en dia, al Cap de Creus, molta gent m'està dient: escolta, Josep Maria, i les anèmones? I els endés tot això? Han maltratat molt el medi ambient, però molt. Si per alguna cosa fem un espai natural. A mi el que em preocupa és que realment no siguem curosos i fiquem a la balança, com dèieu molt bé, quin és el preu que hem de pagar en termes de medi ambient, de patrimoni natural i de futur d'aquest país per tenir infraestructures que són necessàries, jo sóc el primer que defenso l'eòlica, però no el preu que possiblement pagarem en aquest lloc. Això és el que em preocupa. Gràcies, professor Giri. Espero
Esperem que els representants del Parlament de Catalunya que estan avui aquí recullin les seves opinions i que aquesta llei de la biodiversitat sigui aprovada en aquesta legislatura. Alguna pregunta molt ràpida? Ai, una qüestió. Molt ràpid. Sí. Sí, aquí dalt. Perdó, a veure. Ara. Faci la pregunta, si us plau, perquè la gent que escolta això per internet ha de saber què pregunta. Molt ràpid, si us plau. Professor Giri, vol contestar? Només un detall, estudis concrets, òbviament que no n'hi ha, però n'hi ha altres llocs que siguen afectats a la sedimentació, però fixeu-se, jo he estat allà sota, a més de 120 metres de fondària, i només una nevera que havia caigut, no sé quan, que l'havien tirat allí, va produir a darrere seu una muntanya de quasi 10 metres d'alçada de sediment. Això és un detall, és una... No, però bueno, que ara estem ficant alguna cosa controlat. Us ho dic més que res. Perdoni, tenim un problema amb aquesta discussió. No, la gent que ens està escoltant per internet no sap de què es tracta. Jo més el que vull dir és que precaució. No fem res. El principi de precaució crec que és un tema que ha sortit aquí. No fem res que després tinguem que pagar tancar. Evidentment que hi ha evidències que l'afectació serà, perquè l'han vista, està allà sota. Molta precaució. Perquè si no hi ha un estudi realment, diguem-ne, solvent, i cuidado, que òbviament, com han dit abans, tenien que pagar un preu. Però jo el que em preocupa és quin preu tenien que pagar. Senyor Vilamocco, hi ha una altra pregunta per aquí, per favor. Només una cosa que és vàlida per a totes les renovables, que és que quan es desmunten l'impacte serà gairebé zero. I això realment... D'acord que en un estat tan delicat és possible que li costi arribar a zero amb el temps. Però no podem comparar-ho amb cap altre sistema de generació que tenim actualment. Pensem què ens quedarà de les tres nuclears. Quants anys, quants centenars d'anys les tindrem allà empastifant? I què en fotrem d'aquells residus radioactius durant cents i algun, potser milers d'anys? És a dir, l'avantatge de les renovables és que es desmunten i tornem a deixar el medi allà on era. Senyor Bameller, el reciclatge de totes les pales, de tot el que és la tecnologia eòlica, s'està estudiant per reciclar tot el procés? Els fabricants de pales ara estan traient models 100% reciclables. Hi ha hagut una notícia de Siemens Gamesa de fa poc, de fa un parell de setmanes, que fan servir materials 100% reciclables. El desmantellament de l'eòlica flotant és senzill, és molt senzill. Contestant també una mica al doctor, la pregunta que plantegen és complexa, és a dir, el que ens estan dient és 35 flotadors, o sigui, perquè la gent ho entengui, 35 vaixells amb el golf de Roses ens canviaran els patrons de corrents del Mediterrani d'una manera que farà un impacte no compatible amb el medi ambient? Nosaltres entenem que no, però entenem que no, perquè són 35 flotadors amb el mar Mediterrani. A l'estiu hi ha milers de barques. Però, com la pregunta és prou important, el que estem fent és un model complex. I els convidem a que vinguin a l'equip, que ho revisin i que vegin si la resposta que estem donant els convenç. Ho farem. Són preguntes complexes, però ho estem fent.
zona d'alt valor ecològic. Això sí, la zona de la plataforma sur de Roses és una zona no només de pesca, sinó de diversitat, part d'ella desconeguda, però que realment segur que localment afecta. El que passa és que el que diem sempre, tenim que sospesar si estem disposats a pagar aquest preu. Miro, senyor Pujol, que ja estem per acabar, perquè ens donen ja signes de... Un comentari del senyor Matllé i també la persona del públic... Per favor, agafi el micròfon. ...que ha comentat anteriorment, no? Mig minut, veure, No, no són 35 flotadors. Estem parlant d'unes instal·lacions de 280 metres d'alçada, 280 metres d'alçada, i a l'anclatge no són cadenes, són uns cables tan grans com les columnes d'empotrades que pugui haver qualsevol aerogenerador clavat de, per exemple, 20 metres d'alçada. És a dir, la infraestructura associada a aquests supergrans generadors de 280 metres d'alçada, que és com la muntanya del Montgrí, que es facin a la idea, té la dimensió, l'eslora d'un portaavions. I sí, estem parlant de 35 portaavions a les portes de l'Empordà. És molt acabem, fort. Acabem, senyors. Moltes gràcies. Han estat vostès, com pensàvem, incisius en els seus respectius anàlisis. Esperem que la nostra secció hagi contribuït amb informació en aquest debat, això, aquest debat que ara comença i que ha de continuar en els mitjans de comunicació. Tant de bo TV3 i els nostres mitjans de comunicació organitzessin debats com aquest. L'Ateneu hem donat tota la nostra estructura al servei d'aquesta causa i els hi preparem per al proper debat, que ja no pot ser altre que a l'aeroport del Prat, que és el que organitzarem a la propera vegada. Moltes gràcies.